Som els quatre ponents, això no és perquè tingueu el nom de les persones que parlarem avui. I aquí ja entro amb la meva presentació. Inicialment, parlaré això dels conceptes físics, no? L'espectre electromagnètic, el tema d'unitats, no? Per trencar barreres que a vegades la gent, quan ja veu segons quins símbols o això, doncs ja s'espanta, no? Almenys que tinguem l'interès de poder continuar, no?, llegint això. I després, referències i normativa, l'OMS i la Comissió Internacional de Protecció contra Radiacions No Ionitzants, que és com l'organisme de referència a nivell mundial. Això com a referència, com a normativa, doncs, la Unió Europea, no?, i Espanya. Després intervindran els meus companys i al final de tot, doncs, explicaré aquest suport que donem des de la Diputació, eh?, el catàleg de serveis. Bé, entrem. Aquesta és una primera imatge, no?, del que diem l'espectre electromagnètic, que és, doncs, això, com ho dic aquí, el conjunt de totes les possibles zones electromagnètiques, i veiem que va des de la freqüència zero. Jo crec que en el tema de l'espectre, el paràmetre fonamental potser és la freqüència, per entendre'ns, no? Parlem de freqüència zero quan no oscil·la en el temps, ja? Amb una tempesta, el camp, no?, magnètic de la Terra, que és molt estable. Llavors, a línies elèctriques sempre estem parlant de 50 hertzos, és la freqüència del corrent altern, el corrent habitual, i a partir d'aquí anem pujant, no? Tenim la ràdio, la televisió, les freqüències de telefonia mòbil, oral electrodomèstic, no? Jo crec que en aquesta imatge es veu molt bé, no?, el microones. I després, si anem augmentant de freqüència, arribem al que són les radiacions òptiques. Aquí tenim, doncs, des de l'infraroig, el visible, no?, la llum que veiem, els ultraviolats. I entremig dels ultraviolats hi ha una franja divisòria molt important, que és el que separa les radiacions no ionitzants de les radiacions ionitzants, no? Tothom, en això de l'espectre electromagnètic o dels camps electromagnètics, a vegades ho associa a radiacions, no?, als raigs X, raig gamma. Doncs no, vull dir, el que estem parlant avui tot és la radiació no ionitzant. Bueno, i a partir d'aquí, doncs, què és radiació no ionitzant? Però l'espectre ho inclou tot, no? Aquí expliquem, no?, doncs, que l'energia lluminosa, no?, doncs, és una ona electromagnètica que està dins del rang de la longitud d'ona visible. Perquè veiem que freqüència i longitud d'ona va lligar. Ara després veurem unes senzilles equacions, unes fórmules que ho relacionen. Aquesta fotografia he intentat posar totes les referències des d'un organisme, aquest de la Comissió Internacional de Protecció per Radiacions No Ionitzants, però després també he trobat altres, ja us avanço, no?, de Wikipedia, que jo crec que és molt il·lustratiu, però encara que sembli, doncs, que pugui ser una font, no?, a vegades, doncs, també es dubta, jo crec que és interessant i també es pot potenciar, no?, diguem això, aquest aspecte de ciència ciutadana, de que entre tots ho fem, bueno, per donar-li una mica de valor, eh? Es pot trobar la mateixa documentació en organismes oficials, però a vegades no d'una manera tan visual o tan clara. Hi ha una cosa de cara només a la física teòrica, no?, que diu l'electromagnetisme és una de les quatre forces fonamentals. És la força nuclear forta, que és la que manté els nuclis atòmics, no?, protons, no?, que és la cara junts, la força nuclear dèbil, relacionada amb els electrons, i la gravetat. Doncs, l'electromagnetisme i la força nuclear dèbil a vegades s'ajunten i s'agrupen a nivell teòric, eh?, perquè tinguem una idea. Ara, un aspecte important, diguem això el cas de les línies elèctriques, és quan diem camp. Camp elèctric, camp magnètic. Bé, el camp es refereix a que en cada punt de l'espai, no?, tenim una magnitud, no?, com la temperatura, no?, que a cada punt tenim una temperatura determinada. Doncs, en aquest cas, en el camp elèctric, a cada punt de l'espai hi ha un valor determinat i, a més, amb una direcció, eh? Per això té igual que la gravetat, no? A cada punt, doncs, hi ha una força de la gravetat, no?, que en aquest cas ens porta, doncs, cap al centre de la Terra. Les línies elèctriques generen, doncs, un camp elèctric que afecta, no?, a la superfície de les persones, bueno, com en aquest dibuixet, doncs,
aquesta il·lustració ho podeu veure, i un camp magnètic per separat. Diguem que no tenen una relació directa. El concepte bàsic és que una càrrega elèctrica genera un camp elèctric al seu entorn i una càrrega elèctrica en moviment genera un camp magnètic. I ara, un detall d'això del camp elèctric, no? Que està relacionat amb la càrrega elèctrica, veiem aquesta Q, no sé si es veu el cursor, i inversament proporcional a la distància, després altres són constants. Aquest és l'exemple que us deia l'exemple de Wikipedia, això és un cas senzill per entendre el camp elèctric, no? Relacionat amb la càrrega, amb una càrrega elèctrica. I el camp magnètic, relacionat amb el corrent, no? Amb una càrrega elèctrica en moviment. Un conductor elèctric, doncs, en el seu entorn, genera aquest camp magnètic, també, doncs, inversament proporcional al quadrat de la distància. I ens anem familiaritzant amb les lletres. El camp elèctric amb E, el camp magnètic amb una B majúscula. Quan estem lluny, que això ho apliquem no a les línies elèctriques, sinó en temes més de telefonia, a freqüències altes, doncs el camp magnètic i elèctric, diguem, estan acoplats. Per tant, doncs mantenen aquesta, no? Es propaguen una direcció i perpendicularment doncs, tenen aquesta, el que veieu a l'imatge, aquesta funció, sinusoidal. Això, ja ho veurem, és per camps llunyans i per, diguem, aplicable a línies elèctriques. Una cosa curiosa que, dic, bueno, per mirar la base, doncs he fet aquest repàs de les unitats fonamentals, una mica començar pel començament. No? Doncs en el sistema internacional tenim 7 unitats fonamentals, de les quals 4 sí que les fem servir. No? El metre, el quilogram, el segon i l'ampere. És una curiositat que ara doncs, el metre, en lloc de ser doncs, un metre, no? Que està al patró doncs, a París o això, doncs, el metre es defineix, no? com una proporció, no? De la velocitat de la llum. Per tant, la velocitat de la llum és un valor fixe i tenim el metre, la definició de metre, la definició de quilogram, també depèn d'una constant física universal, el segon i l'ampere. Les altres 3 no les farem servir, que està el Kelvin de temperatura, la candela d'intensitat lluminosa i el mol de quantitat, no? Que pesa l'oxigen o doncs, mols, no parlem d'un àtom, sinó d'un mol d'àtoms. Que ho tingueu. Després d'aquestes unitats bàsiques surten les unitats derivades i he assenyalat les que farem servir més, la freqüència, que és l'invers, no? Del segon, un hertz, l'energia, en aquest cas el joule, que es pot expressar doncs, amb aquestes unitats bàsiques, el vol, amb una V baixa, i el camp magnètic o densitat de flux magnètic o inducció magnètica, que té l'unitat Tesla. Ara potser el Tesla ens sona més a un vehicle, a una bateria, doncs el camp magnètic s'expressa en unitats de Tesla. Generalment en microtesla. No? Ara veurem això dels prefixes, no? Múltiples i submúltiples, que això també pot generar una barrera d'entrada. No? Quan parlem de megahertzos, de gigahertzos, bueno, aquests són els més habituals. No? Diem megahertzos quan és per 10 elevat a 6, gigahertzos, no? 10 elevat a 9 hertzos, però veiem que arriba fins a 30, vull dir que podem expressar les unitats amb tots aquests múltiples i submúltiples. Això no ens ha de fer aturar, simplement és, si no estem habituats, doncs mirar quina referència, no? I veure què significa. No? Potser el mil·límetre, és més d'això, el micròmetre. Perquè ho tingueu i he trobat interessant poder-ho veure. Les unitats que es fan servir en els espectres generalment són per baixa freqüència, diguem, a l'hertz. No? I doncs parlem tant d'hertzos en línies elèctriques, megahertzos en telefonia, en radiacions òptiques parlem de nanòmetres,
I en radiacions ionitzants, generalment parlem d'electronvolt. L'electronvolt és una unitat que té aquesta relació amb el joule. L'unitat bàsica és el joule, però es fa servir l'electronvolt de referència. Per tant, qualsevol, quan us diuen una freqüència determinada o una longitud d'ona determinada, es pot calcular les altres dues. Ja veurem amb una fórmula les altres dues. Per tant, només cal saber doncs, l'energia, la longitud d'ona o la freqüència per determinar no, els altres dos paràmetres. Amb un paràmetre podem trobar els altres dos. Els que fem servir, doncs, habitualment, és el camp elèctric, és el volt per metre, el camp magnètic, que és el Tesla, i la densitat de potència en freqüències més elevades, que és la potència que travessa una superfície, watts dividit per metre. No té més. I aquí ve la relació aquesta que us deia de les funcions que relacionen la longitud d'ona amb la freqüència. No? La longitud d'ona és igual a la velocitat de la llum partit per la freqüència. I l'energia és igual doncs, a la constant de Planck per la freqüència. De manera que sabent una d'aquestes tres paràmetres podem calcular els altres dos. I aquí torno a posar-me en aquest espectre, ja potser una mica més complet que al principi, en aquesta classificació no, dels tres grups, camps electromagnètics, radiacions òptiques, radiacions ionitzants, que tenim, i assenyalant aquests tres paràmetres, la freqüència, la unitat hertzos, la longitud d'ona, la unitat fonamental seria els metres, però generalment quan parlem de radiacions òptiques, parlem de nanòmetres, no? O la llum visible, i energia, que inicialment seria l'unitat, seria el joule, però molts cops ens trobem amb aquesta unitat de l'electronvolt. I aquí he posat la dualitat ona-partícula, que és un principi físic que diu doncs, que qualsevol d'aquestes radiacions electromagnètiques es pot expressar doncs, com una ona o com una partícula. Generalment, a baixes freqüències ho entenem més com una ona i a altes freqüències doncs, ho entenem més no, com una partícula. Veiem la llum, doncs, diem un fotó no, o una partícula ionitzant. Ara, com a referència, hem acabat el que és aquest aspecte més de física. Jo crec que val la pena anar doncs, a les fonts no, oficials, no, com l'OMS, que bueno, fa una bona explicació. Al final de la presentació teniu una bibliografia, que és, hi ha dos documents, bueno, tres documents de la Unió Europea i un de l'Institut Nacional de Seguretat i Treball, doncs, que d'aquí a Espanya, que pot servir doncs, per també tenir en un moment determinat doncs, consultar. No? Aquí veiem doncs, les freqüències de ràdio, televisió, etc. Important el concepte de camp proper, camp llunyà. Ho he dit al principi de passada, que amb línies elèctriques sempre estem en camp proper, perquè la longitud d'ona és molt gran, no? De mils de quilòmetres, i per tant el camp elèctric i magnètic van per separat. S'han de calcular, han de tenir dues, diguem, dos paràmetres per mesurar. Ara, quan estem en freqüències de telefonia, a un metre o a menys de les antenes, ja els camps estan acoplats i, per tant, mesurem només un paràmetre. O mesurem el camp elèctric, o mesurem el camp magnètic o la densitat de potència. No? Els aparells generalment tenen un conversor i pots posar l'unitat que creguis més adequada. Eh? Però sí que és important veure això del camp proper i camp llunyà per veure si hem de tenir una mesura o mesurar els dos per separat. Aquí tenim exemples de camp magnètic generat per electrodomèstics, no? Secador, afaitadora, tot això està fet d'aquesta web de, crec que és de Red Elèctrica Espanyola. Van fer un estudi i veure, doncs, en funció de la distància, quins són els nivells habituals. Això és un quadre amb tota la nomenclatura que a vegades es parla en funció de la freqüència, si és extremadament baixa, baixa, mitjana, alta, no? Hi ha noms que ens poden sonar més, com
UHF, no? Això de la televisió, UHF, són les freqüències de treball. Cada, en funció del rang de la freqüència, s'assigna amb aquest nom. Això és de la Unió Internacional de Telecomunicacions. Hi ha un acord internacional per distribuir amb aquesta nomenclatura. Relacionat amb això que hem comentat de la Unió Internacional de Telecomunicacions, a tot el món doncs, hi ha un acord per distribuir les freqüències perquè no hi hagi solapaments. Per tant, doncs, cada rang de freqüència està definit entre els 8,3 kHz i els 275 GHz doncs, estan assignats a uns usos determinats. Hi ha unes limitacions, per tant, doncs, hi ha bandes de freqüència que es fan servir només doncs, per tema de defensa, per tema de comunicació via satèl·lit, per comunicació radioastronomia, radioaficionats, i es va repetint al llarg de totes les diferents freqüències, no? els usos, vull dir que per cada tipologia de servei de comunicació doncs, tenim moltes bandes. No? No estan totes plenes ni molt menys, però bueno, ja Déu-n'hi-do que es veu bé. El document que surt, he posat aquí la referència del BOE i bueno, he assenyalat la curiositat que té 358 pàgines. Si algú li interessa, doncs amb aquesta referència pot veure cada freqüència a l'ús oficial que té. I aquí estem, doncs, sobretot el tema de telefonia, potser és el que es fa interessa més o que es fa servir més. Molt ràpid, el tema de radiacions òptiques, doncs tenim doncs, nivells més baixos en l'infraroig, després tenim el visible i després l'ultraviolat. I l'ultraviolat és on comencen les radiacions ionitzants. Aquí doncs, hi ha també normativa, però que no és objecte avui. I doncs un breu repàs de tot l'espectre, i ara veurem radiacions ionitzants, doncs, que són els raigs, faig gamma, radiació còsmica, no? Tant com més energètic, i aquests sí que doncs, trenquen enllaços. I quan es diu ionitzant és que té suficient energia per trencar enllaços químics i, per tant, doncs, desfer doncs, les molècules i causar un dany notable a les persones o als animals. Dins de la radiació, bueno, aquí hi ha els tres paràmetres que he posat. Aquest quadre doncs, és una mica un recordatori del que hem dit, que tot des de les zones de ràdio fins al raig gamma, no? Ho podem definir per longitud d'ona, ho podem definir per freqüència o ho podem definir per energia. Doncs, l'Organització Mundial de la Salut ha tret diferents notes descriptives. La darrera, doncs, 2014, relacionat amb telèfons mòbils. En aquí l'he tret bueno, perquè lliga, la Unió Europea, diguem, es basa en aquesta Comissió Internacional de Protecció contra les Radiacions No Ionitzants. L'altre institut que fa servir de referència és l'Institut d'Enginyers Electricistes i Electrònics d'Estats Units. Aquí a Europa, sobretot, he vist que té més pes, això, aquesta primera. Les dues tenen la mateixa base, vull dir que no difereixen en criteris, només a vegades en el tema de models. Aquí hi ha una mica d'explicació del que és aquesta comissió internacional, com ho podeu veure més endavant. I és important que dona dos nivells. Una cosa són les restriccions bàsiques o valors límit, que són els que hem de complir per no tenir un dany, no? Un dany biològic. I després hi ha els nivells de referència, que són els nivells que podem mesurar. És a dir, són paràmetres que podem mesurar i que, en principi, si es compleixen aquests paràmetres, complim les restriccions bàsiques, no? I són a nivell pràctic el que podem mesurar. Bé, aquí assenyalo les restriccions bàsiques que assenyala aquesta comissió, no? de corrents que poden també recomanable superar i de l'efecte de calor. Després ja veurem els efectes, ja us ho explicaran més endavant en més detall. I per les franges de treballadors i de públic en general.
Això s'ha traslladat, aquest és el cas de públic en general, en funció de la freqüència, uns nivells. Això també, el fet que no sigui, que no sigui tot constant, dificulta, no una mica. En funció de la freqüència, doncs, tenim uns valors o uns altres. Eh? Ja veieu que en freqüències bueno, es parla de camp elèctric i a freqüències més altes es parla de densitat de potència. I s'ha anat actualitzant lleugerament. Des de fa molts anys, més de 20 anys, és molt fixa, però bueno, fins al 2020 aquí hi ha l'última modificació. I això és pels treballadors. Eh? Una mica hi ha un marge, el públic en general de seguretat. Realment, això és, diguem, són referències, però normativa tenim la Unió Europea i Espanya. No? I pels treballadors també. A la Unió Europea hi ha una directiva i a Espanya hi ha un real decret. Generalment, per les mesures que fem, l'aire, diguem, en les zones diguem que no són de treball, no? Les... ara no em surt el que és per la via pública, això, doncs, aquest Real Decret 1066-2001, que tradueix simplement el que hem vist abans. Eh? Aquí tenim les restriccions bàsiques, eh? Inducció magnètica, densitat de corrent, són paràmetres que no es poden mesurar fàcilment, i després tenim els nivells de referència, que això sí que podem mesurar, no? La intensitat de camp, elèctric, intensitat... Bueno, quan, en camp magnètic hi ha l'H i la B. Generalment parlem de la B, que són microtesles, i està relacionat amb la intensitat de camp per una constant. Aquí posem al costat les fórmules també que relacionen el camp magnètic amb la intensitat de camp i la densitat de potència, que es pot passar, jo us deia, d'unes unitats a unes altres. Finalment, ara doncs, us ensenyo això, la referència, no? Més habitual per línies elèctriques, pel públic en general, doncs són 5.000 volts metre, no? La freqüència aquesta de 50 terços, i pel camp magnètic 100 microtesos. Eh? Pels treballadors doncs, tenim un factor al revés. No? O sigui, pel públic en general hi ha un factor extra de seguretat. Pels treballadors doncs, és un valor una mica més elevat. I fins aquí doncs, la primera part. No sé si hi ha alguna pregunta, i si no, doncs, en qualsevol moment doncs, podeu fer qualsevol consulta i amb molt de gust, pues, si la sé, us respondré. Val. El que intentaré explicar-vos avui, en aquesta estoneta que tenim, és una miqueta alguns dels resultats que hem obtingut, bueno, una que en general, les evidències que tenim sobre radiacions i salut, i concretaré més en els estudis que hem portat a terme dins de Global nosaltres. Val? Per començar, bueno, com us ha explicat fa una estoneta el David, doncs ja us heu d'estar ja familiaritzats una miqueta amb el que és l'espectre electromagnètic. I una mica per centrar-nos, el que jo parlaré en tema de radiacions de salut seran radiacions tipus no ionitzant, és a dir, les que estan a la part esquerra de l'espectre electromagnètic. Quin tipus de radiacions aquestes? Són radiacions que tenen unes longituds d'ona llarga i ja ens ha introduït el David el concepte de longitud d'ona. I que pot, per tant, què vol dir? Doncs que aquesta radiació pot viatjar a les distàncies, que és el que ens interessa. Per exemple, a les radiofreqüències per comunicació, realment doncs, ens interessa que viatgin a llargues distàncies per poder, doncs, volem parlar per telèfon, doncs per això necessitem doncs, que aquestes radiacions viatgin. Bueno, sobre respecte a la protecció, més ja de cara a la salut, el que també és molt important destacar és que bueno, la intensitat de l'exposició disminueix molt ràpidament amb la distància. Això ho veiem il·lustrat a la part de la aquesta diapositiva, on tenim, doncs, per exemple, una antena de telefonia mòbil i a mesura que ens anem allunyant, com a més distància, disminueix moltíssim el que seria l'exposició. Aquests numerets que veiem aquí és el número de vegades menys d'exposició respecte a si estiguéssim just al costat de l'antena. És a dir, de seguida que ens allunyem baixa a 1.800 vegades menys, a 100.000 vegades menys, és a dir, que l'exposició al costat de l'antena és molt alta, però disminueix molt ràpidament amb la distància. I en això, relacionat amb això, què hem de tenir en compte? Doncs que els nivells d'exposició degut al que són antenes de telefonia mòbil és molt, molt, molt inferior
al que tenim degut a l'exposició dels propis telèfons mòbils. Val? Nosaltres tenim el telèfon mòbil, normalment just aquí, al costat de l'orella, i això és, aquesta és la nostra principal font de radiació. Igual que hem dit que amb les antenes, com més lluny estem, menys exposició tenim, en el telèfon mòbil passa el mateix. No és el mateix tenir el telèfon mòbil just enganxat a l'orella que tenir-lo un centímetre més allunyat o tenir-lo, fer-ho servir, per exemple, amb mans lliures, que el tens bastant allunyat del, del nostre cos o del nostre cap. Val? Això, doncs, a mode d'introducció. A nosaltres, per tal de veure si afecta sobre la salut, el que hem de fer és veure què és el que determina l'exposició a camps electromagnètics. Val? I llavors, tot i, bueno, perdoneu que això està en anglès, però tenia ja la, m'agrada aquesta, aquesta foto. Tenim, doncs, les tres, nosaltres tenim les 3Ds per caracteritzar l'exposició a camps electromagnètics, que seria distància, com ja hem comentat, el grau, la intensitat i la duració, quant de temps estem exposats. I a més, també, cada vegada més hem de tenir el tipus de, hem de tenir en compte el tipus d'ús del dispositiu de comunicació. No és el mateix si estem rebent una trucada, si estem veient un vídeo. O sigui, hi ha moltes altres coses que també hem de tenir en compte quan volem determinar l'exposició a aquests camps electromagnètics. Vale. Quin és el principal problema que tenim nosaltres quan volem mesurar l'exposició? Vale? A radiacions en general. La radiació, com tots sabeu, no es veu, no se sent, no s'escolta, però sabem que la radiació està a tot arreu. Val? Si nosaltres ens fes una pregunta, has estat alguna vegada exposat a la radiació? Excepte casos puntuals on, per exemple, ens hagin fet un TAC o haguem estat a prop d'algun accident nuclear, això, nosaltres no podríem respondre. Val? No, no sabem si hem estat exposats a radiació. Val? Per tant, això és una limitació que tenim. Nosaltres no podem preguntar a una persona, has estat exposat a radiació? Quant de temps has estat exposat o quin nivell d'exposició has tingut? No, això és impossible. La gent doncs, no ho sap contestar. Per tant, la primera feina que tenim nosaltres és estimar l'exposició. Com calculem nosaltres l'exposició que hem tingut una persona a aquests camps electromagnètics, especialment, doncs, com us comentava al principi, la radiació no ionitzant. Val. Si ens centrem en el tema dels telèfons mòbils, quina és l'exposició que tenim a telèfons mòbils? Molts estudis publicats fins ara, tant a nivell espanyol com a nivell internacional, el que es preguntava és sobre l'ús del telèfon mòbil. Val? Preguntava, doncs, per exemple, quin any va començar a utilitzar el telèfon mòbil, quin dispositiu era, quant de temps estava trucant, quantes trucades, per exemple, feia a la setmana, utilitzava mans lliures o no. Val? I aquesta és la mesura d'exposició que s'ha utilitzat en molts dels estudis publicats fins al moment. Però què passa? Doncs que això pot ser que no sigui del tot acurat. I, bueno, no us preocupeu, aquesta figura sembla molt complexa, però, bueno, bàsicament el que ens fixem en aquestes línies de color negre. Les línies de color negre ens estan donant una mica de la concordància entre el que seria el nombre o duració de trucades que nosaltres hem estimat preguntant a la gent respecte al que seria l'exposició real a radiofreqüències que venen dels telèfons mòbils. Val? Llavors el que veiem, aquest seria l'eix vertical, tindríem una mica de la concordància que va de 0 a 1. En el cas de telefonia mòbil tipus 2G, doncs, bueno, veiem que les línies negres, bueno, presenten certa concordància entre 0,45, 0,65, 0,60, 0,65. Val? Vull dir que si nosaltres preguntem només a la gent doncs, quin ús de telèfon mòbil ha tingut, doncs, podem relativament bé estimar una miqueta la seva exposició a camps electromagnètics procedent de telèfons mòbils, però en el cas de 3G aquesta concordància és molt, molt baixa. Val? No hi ha relació, o hi ha una relació molt baixa, una correlació molt baixa entre l'ús dels telèfons mòbils que ens reporten, com per exemple el nombre de trucades o duració de trucades, i l'exposició real. Val? Què hem de fer? Vale, doncs nosaltres, sabent això, el que vam dir, bueno, doncs, hem d'estimar l'exposició d'una altra manera. Hem d'estimar l'exposició utilitzant algoritmes i en aquests algoritmes hem de afegir altres paràmetres que no sigui simplement, per exemple, la duració, el nombre de trucades o el dispositiu. Altres paràmetres vol dir doncs, paràmetres de telèfons mòbils, el tipus de xarxa, quina és la quantitat de radiació, per exemple, de radiofreqüències que s'absorbeix al cervell
I en aquest cas, si us fixem en la imatge que tenim a sota, aquí doncs és una imatge de com es distribueix una radiació de radiofreqüències mentre una persona està utilitzant el mòbil i el té enganxat a l'orella. Això seria la primera foto, una vista lateral, i aquí seria una vista des de dalt, des del cap des de dalt, i veiem a la part de baix de la imatge seria on tindríem l'orella amb el telèfon mòbil, i veiem que la majoria de la radiació està concentrada molt a prop d'on nosaltres tenim el dispositiu mòbil. Val? Doncs això, amb aquests algoritmes, tenint en compte no només les variables de duració i nombre de trucades, doncs podem fer o intentem fer doncs una estimació de l'exposició millor per saber realment quina és l'exposició de la gent que utilitza telèfons mòbils. Val? Val, ara de moment ja estem a l'exposició. Ara volem veure els efectes. Val? Què passa quan estem exposats? Val? Parlaré específicament de l'exposició a camps de radiofreqüència, que una altra vegada amb l'espectre electromagnètic aquest que ja coneixem, doncs estaríem parlant en aquesta zona, la zona de telèfons mòbils. Una miqueta com a mode d'introducció. Val? Teníem fa temps, doncs, vam començar amb els telèfons mòbils, després vam passar a 2G, en el 2G que era la dècada del 2000, la gent utilitzava el mòbil, però no hi havia molta gent que en tingués. La gent reportava, doncs, per exemple, en general, en aquella època que utilitzaven el mòbil unes 100 hores durant tota la vida, que això és més o menys, bueno, en un estudi que es va fer, que és l'estudi Interfont, que us explicaré una miqueta després, quatre pinzellades, que es va fer entre 2000 i 2004, la gent reportava que havia utilitzat el mòbil entre dues hores i dues hores i mitja al mes, que comparat amb els usos avui en dia és molt baix. Val? Quina és la situació actualment? Actualment tenim més de 8 bilions d'usuaris, fins i tot tenim més mòbils que gent, és a dir, existeixen 104 mòbils per cada 100 persones. Això és perquè, bueno, sabem que molta gent doncs, té més d'un mòbil. Val? Tenim diferents freqüències, no tenim 2G, no tenim 3G, tenim 4G i en molts llocs ja tenim el 5G. Què ha passat també? L'ús s'ha incrementat moltíssim, fem servir el telèfon mòbil per tot. Val? I a més tenim que l'exposició a radiació no només ve de telèfons mòbils, sinó que ve de moltes fonts. Tenim tot el que són els dispositius, aquests smart devices, que són els dispositius aquests intel·ligents, tenim Internet of Things, i tot volem estar connectats tot arreu, totes les coses estan connectades, etc. És a dir, no estem parlant només d'exposició que ve a través de telèfons mòbils, sinó que tenim moltes altres coses. Val? Quins són els efectes sobre la salut que s'han vist de l'exposició a radiofreqüències? El David ha donat una pinzellada, però bueno, com deia, s'han fet diverses revisions per diferents comitès, tant nacionals com europeus com internacionals, i en general el resultat és que no es pot arribar a una conclusió. Hi ha fins i tot molts estudis que diuen que no hi ha cap efecte de l'exposició a radiofreqüències en salut. Val? Hi ha un organisme que depèn de l'Organització Mundial de la Salut, que és l'Agència Internacional de Recerca sobre Càncer, que es diu IARC, en les seves sigles en anglès, que el 2011 va fer una revisió de tota l'evidència que teníem sobre radiofreqüències. Val? Fa revisió de tot, des d'avaluar l'exposició, des d'evidències en animals, evidències en humans, etc. Llavors el que fa és fer un resum complet de tot i classifica les diferents exposicions que avalua en aquesta escala que teniu aquí de colors, que va del 1, que és carcinogen, el 2A, que és probable carcinogen, 2B, possible, el 3, que no és classificable com a carcinogen, i el 4, que és probablement no carcinogen, com a del més carcinogen, almenys. I en el cas de les radiofreqüències, el 2011 es va classificar com a possible carcinogen per humans, és a dir, està com el tercer esgraó, començant des de dalt. Val? Però bé, 2011, això pensem, doncs, ara ja fa molt de temps. Des de 2011 han canviat molt les tecnologies, han canviat l'ús de mòbil. Segueix existent un risc per la salut? Val? I això, bueno, creiem que és important seguir estudiant. Vam començar el tema de tot el tema de l'estudi de telèfons mòbils amb l'estudi Interfont, que ja us comentava que es va fer, doncs es va reclutar a participants entre 2000 i 2004 a 13 països de diferents llocs del món, en aquest cas eren adults, amb l'objectiu d'estudiar si els telèfons mòbils
i l'exposició a radiofreqüències incrementava el risc de càncer cerebral, de tumors cerebrals. Val? Què vam veure? En general, es va veure que no hi havia una relació, és a dir, que l'ús de telèfons mòbils no estava associat a tumors cerebrals, però sí que es va veure en alguns casos, doncs, els usuaris molt habituals, que molt habituals en aquella època eren d'utilitzar més de 1.640 hores durant la vida de telèfon mòbil, semblava que tenien un petit increment del risc de tumor cerebral, d'un tipus de tumor cerebral específic, i també es veia que hi havia un increment de risc en persones que presentaven el tumor al mateix costat en què utilitzaven, al mateix costat del cap en què utilitzaven el mòbil. És a dir, en general la gent té tendència a utilitzar el mòbil en una o l'altra banda, i això moltes vegades fem una prova, quan fem qüestionaris, donem un telèfon mòbil a la gent i els diem, fes com si truquessis, i llavors la gent té tendència a posar el telèfon en una banda o a l'altra. I sí que es va veure, doncs, que la gent que utilitzava el mòbil, per exemple, a la banda esquerra i tenia el tumor a la banda esquerra, sí que es veia un petit increment del risc. Però, bueno, això va ser fa temps. Avui en dia, què ha passat? Doncs, bueno, hem canviat molt, hem utilitzat, ara s'utilitzen molt més els telèfons mòbils, la gent parla més, i fins i tot ara també el que hem de tenir en compte és que ara els usos del telèfon mòbil són molt diferents. Ja no s'utilitza per parlar, sinó s'utilitza per moltes altres coses. Per exemple, la gent jove l'utilitza molt més, no sé si us ho he fixat, imagino que us passa amb gent jove que tenim al voltant el dels missatges de veu, eh? Agafar el telèfon i agafar, bueno, dona un missatge de veu en comptes de fer una trucada, encara que siguin 30 missatges de veu, l'ús de xarxes socials, pujar vídeos o fins i tot fer videotrucades, etc. Amb això, què vol dir? Doncs que, bueno, l'estudi Interphone es va quedar una miqueta obsolet i llavors vam començar altres estudis. Del 2011 al 2014 vam fer l'estudi MobiKids, que va ser de telèfons mòbils en població jove, i actualment, de fet, l'any passat, a mitjans de l'any passat, vam començar l'estudi Goliath, que aquest és de 5G. D'aquest estudi, doncs, no us puc encara explicar res de l'estudi Goliath perquè, doncs, estem en les fases inicials, un estudi europeu de 5 anys, i ara, bueno, estem en la primera fase, i en la primera fase una de les coses més importants que estem fent ara en aquesta primera fase és veure, doncs, com estimem l'exposició a 5G. De l'estudi MobiKids, com us comentava, doncs volíem estudiar el risc de tumors cerebrals en població jove d'entre 10 i 24 anys en relació amb camps electromagnètics provenients de dispositius de comunicació. Es va fer l'estudi també en 14 països del món. Veieu aquí una miqueta la distribució dels països entre 2011 i 2014. Tot i que semblen molts països i molt de temps, per sort els tumors cerebrals en nens són poc freqüents, llavors ens va costar molt arribar a obtenir aquests quasi 900 casos en tumors cerebrals i vam recollir, doncs, 1.910 controls, és a dir, gent joves que tenien unes característiques similars als casos, però sense el tumor, per poder fer comparació entre els que tenien tumor i no tenien tumor amb el seu ús de mòbil. Val? En aquest cas sí que vam utilitzar un algoritme d'exposició. Es va demanar als neuroradiòlegs que localitzessin el tumor en un software especialment desenvolupat per això, per saber exactament on estava el tumor i poder calcular la quantitat de radiació del tumor. Es van fer simulacions amb el que diuen, bueno, amb els fantasmes per veure quina era l'absorció de la radiació al cervell. El cervell dels nens està en desenvolupament, és més vulnerable i, a més, sobretot els més joves, el seu crani, la part òssia, és més fina. Després, doncs, es va fent més gruixuda. Llavors, què fa? Doncs que les radiacions del telèfon mòbil penetrin més en el cervell dels nens que en el cervell dels adults, amb el mateix nivell d'exposició. Per tant, era important, doncs, tenir en compte tots aquests paràmetres i crear aquest algoritme d'exposició. Com a resultats d'aquest estudi, bueno, vam separar els nens en tres grups d'edat, perquè vam veure, doncs, que el seu ús era bastant diferent. I a nens de 10 a 14 anys, doncs, bueno, veiem que un 77% dels nens eren usuaris regulars de telèfon mòbil, i quan passàvem a 20 a 24 anys, doncs un 99% dels nens també ja eren usuaris de telèfons mòbils, és a dir, pràcticament tothom. Val? Aquí veiem, doncs, la mediana
del temps des que van començar a utilitzar el telèfon mòbil, des dels 5 anys en el grup de més joves fins a 10 anys en el grup de 20 a 24 anys. I si comparem una miqueta el nombre d'hores acumulat, és a dir, tot el nombre d'hores des de que van començar a utilitzar el mòbil fins que vam fer l'entrevista, doncs en l'Estona Interfon estàvem comentant que els usuaris habituals, o els usuaris, sí, més habituals van utilitzar el telèfon unes 1.640 hores en tota la vida. En aquest cas, si ens hi fixem aquí, aquesta última línia que tenim aquí, els de 20 a 24 anys, en 24 anys màxim, ja porten doncs, més de 3.700 hores utilitzant el telèfon mòbil. És a dir, que estem, com veieu, incrementant-los moltíssim. I a més, tingueu en compte que el seu Interfon era d'adults, és a dir, gent que ja... crec que, si no recordo malament, era fins a 60 anys, és a dir, que havien passat bastanta vida i aquí només en 24 anys ja hem doblat el nombre d'hores d'ús. Tot i que no us ho poso aquí, però sí que vam veure moltes diferències per països. No tenim clar, sí que per exemple, a Espanya, comparat per exemple amb Israel, doncs a Israel utilitzaven moltíssim el telèfon mòbil i sí que vam veure diferències per països, tot i que no vam analitzar les diferències, no vam analitzar cada país per separat, no ho vam presentar cada país per separat doncs perquè no teníem prou poder estadístic com per presentar resultats. Llavors, com a resultats principals que tenim, si volem veure quin és el risc de tumors cerebrals, un tipus específic que són els neuropitarials, que és el tumor més comú en aquesta franja d'edat, amb relacions de telèfons mòbils, nosaltres utilitzem una mesura que es diu odds ratio. Aquesta odds ratio, aquí en aquest quadre d'aquí a la dreta a dalt podreu veure, quan l'odds ratio és igual a 1 vol dir que no hi ha associació entre el que nosaltres estem mesurant, la nostra exposició, que és en aquest cas ús de telèfons mòbils, i el nostre efecte, el tumor cerebral. Si l'odds ratio és igual a 1, no hi ha associació. Si aquesta odds ratio és més gran que 1, vol dir que l'ús de telèfons mòbils augmenta el risc de tumors cerebrals, i si la odds ratio és menor que 1, vol dir que l'ús de telèfons mòbils, voldria dir que l'ús de telèfons mòbils disminueix el risc de tumors cerebrals. Val? Això una mica perquè entengueu què vol dir aquesta odds ratio, perquè és una de les mesures que utilitzem els epidemiòlegs. Si ens fixem ara a la taula que està a l'esquerra, aquí aquesta columna que està marcada són les odds ratio i a la part de dalt són la duració d'ús en anys dels telèfons dels nens amb telèfon mòbil i a la part de baix és el total d'hores utilitzant el telèfon mòbil. I el que ens va sorprendre en les primeres anys va ser que a mesura que s'utilitzaven més temps el telèfon mòbil o que feien més trucades, aquesta odds ratio anava disminuint. Val? Cosa que era totalment en contra de la hipòtesi, a part que és que no té sentit pensar que l'ús de telèfons mòbils sigui protector respecte als tumors cerebrals. Val? En aquest cas, aquí us ensenyo que serien simplement el que seria temps d'ús o nombre de trucades, però si els resultats utilitzant els algoritmes de radiofreqüència que vam crear, aquests algoritmes complexos que us he explicat abans, els resultats eren similars. Ens va sorprendre una mica i vam estar veient per què podia ser que ens estigués explicant això i vam fer algunes altres anàlisis de sensibilitat, tenint en compte doncs, altres variables, i vam veure que semblava que aquesta tendència desapareixeria i anàvem a odds ratios al voltant d'1, és a dir, que no veien cap associació entre el que seria l'ús de telèfons mòbils i els tumors cerebrals en joves. Val? I aquesta va ser un èctal el que vam tenir. Donat que tenim l'estudi Interfon, tenim l'estudi MobiKids i també hi ha altres estudis que també s'han fet on la majoria doncs, tendeixen a tenir uns resultats semblants a aquests, vam creure que potser no valia la pena seguir amb el que era la relació entre radiofreqüències i tumors i ara en l'estudi Goliath busquem altres efectes sobre la salut que no és càncer. Val? Una altra de les coses importants que vam fer dintre del projecte Jerònimo que ha comentat el José Luis al principi, també volíem veure quina era la contribució la contribució relativa dels diferents usos de telèfons mòbils a la dosi total de radiació al cos i cervell. En aquesta gràfica d'aquí, els quadrets aquests que estan pintats amb ratlletes és la dosi amb tot el cos i els quadrets que estan de color blanc és la dosi al cervell.
I aquí a baix veiem tots els diferents usos de telèfons mòbils, entre trucades 2G, trucades 3G, SMS, vídeos per internet, e-mails, etc. I el que destaca és bàsicament que el que ens dona la major contribució de radiació tant al nostre cos com al nostre cervell són les trucades 2G. I les altres, bueno, l'altre és poquet. Si en comptes de mirar només el telèfon mòbil, mirem també altres usos, és a dir, altres fonts de radiació, el que veiem doncs aquí és que igualment el que serien els telèfons a prop del cap utilitzant 2G també tenen una contribució bastant alta. Potser no tant el que seria contribució al cos, però sí a la contribució de la radiació total al cervell. I aquí hem de tenir, aquí es veuen també doncs, que hi ha altres usos o altres fonts de radiació doncs, que també poden estar contribuint. Aquests farfils són els camps llunyans que es comentava abans també el David, el router del wifi, utilitzar l'ordinador portàtil, etc. I ens dona una miqueta una idea doncs, que són els telèfons, però també hi ha altres fonts de radiació que contribueixen a la nostra exposició total de radiació. Una pinzellada molt breu ara sobre el que serien els efectes dels camps electromagnètics de molt baixa freqüència. Aquí estem en aquesta part de l'espectre de l'espectre electromagnètic, és a dir, molt, molt a l'esquerra, tot el que serien les línies elèctriques. Val? De nou aquí la IARC, l'Agència Internacional sobre Avaluació sobre Càncer, que depèn de l'OMS, va fer una avaluació d'aquests camps d'aquests camps electromagnètics de molt baixa freqüència. I, com us deia, aquestes avaluacions són molt sistemàtiques i llavors el que fan és miren cadascun dels punts. L'únic que van trobar, no cal que ens llegim tot això, però l'únic que van trobar és una evidència limitada, és a dir, no conclusiva, en humans sobre carcinogènesi de camps magnètics de molt baixa freqüència en relació amb leucèmia infantil. Tota la resta de coses avaluades no van trobar evidències, o van trobar evidències inadequades, o fins i tot en alguns casos que no hi havia dades. Val? Con la qual cosa, si tenim en ment aquests cinc grups de la IARC sobre el que pot ser més carcinogènic fins al que pot ser menys, doncs l'avaluació general és que els camps magnètics de molt baixa freqüència els va avaluar com a possibles carcinògens per humans, és a dir, els va posar al grup 2B, igual que abans les radiofreqüències. Val? I els camps estàtics, elèctrics i magnètics i els camps elèctrics de molt baixa freqüència els va posar com a no classificables com a carcinògens, és a dir, dintre del grup 3. Val? En general, com a conclusions generals que tenim de tantes radiofreqüències com aquests camps elèctrics, camps electromagnètics de molt baixa freqüència, tenim, com heu vist, una evidència que és limitada amb els estudis. Crec que l'estudi MobiKids, per exemple, és un dels estudis més complets que s'ha fet, més complexos a l'hora de fer l'avaluació de l'exposició, més complexos a l'hora de tenir un nombre molt elevat de participants i no han vist res. I aquests nous estudis en marxa, alguns en càncer, no els estem fent nosaltres, com us comentava, però sí que estem mirant doncs, altres efectes sobre la salut i especialment important en gent jove. I una cosa que tampoc que no és menyspreable, però bueno, que moltes vegades l'exposició a camps electromagnètics, i ara a més amb tot el desplegament del 5G, en certa part de la població causa un estrès, causa ansietat. Val? I això també crec que d'alguna manera hem de gestionar-ho, hem d'explicar-ho bé per tal d'evitar aquest estrès, aquesta ansietat a la població. Val? I tenint en compte doncs, que és això, que avui en dia tenim radiacions doncs, pràcticament a tot arreu. I doncs, fins aquí els quatre punts que us volia donar del que seria el tema de salut i radiacions, en especial radiació no ionitzant. Deixo de compartir. Molt bé. Bueno, com han dit, treballo a l'Agència de Salut Pública de Barcelona i us volia explicar també més o menys què fem a l'Agència de Salut Pública, perquè l'Agència de Salut Pública, primer de tot dir-vos que és un organisme autònom adscrit al Consorci Sanitari de Barcelona que assumeix les competències tant de l'Ajuntament de Barcelona com de la Generalitat de Catalunya en temes de salut pública i autoritat sanitària a la ciutat de Barcelona.
L'objectiu de la meva presentació és explicar una miqueta, no?, la nostra experiència que hem tingut amb el tema dels camps electromagnètics i com abordem les consultes i queixes que ens presenta la ciutadania. Primer de tot, dir-vos que, bueno, com ha citat ja el José Luis, l'any 2019 vàrem publicar un informe sobre els efectes en salut dels camps electromagnètics. L'objectiu de l'informe era revisar l'estat de coneixement sobre aquest tema i el vàrem fer amb l'objectiu, o sigui, el vàrem fer perquè teníem la necessitat de bueno, vèiem que hi havia una percepció, una preocupació creixent a la ciutadania vers els efectes en salut dels camps, un augment a les fonts d'exposició i teníem la necessitat de donar resposta a aquestes consultes i queixes que rebíem i també a demandes específiques de col·lectius, no?, que, bueno, que podien estar afectats pel que s'anomena hipersensibilitat electromagnètica. L'informe ens ha servit per tenir coneixement sobre l'evidència científica, sobre els efectes en salut, també sobre el que és la hipersensibilitat electromagnètica i utilitzem l'informe com una guia per donar resposta a aquestes diferents demandes d'informació que rebem. Us he posat aquí l'enllaç per si teniu curiositat i voleu donar-li una ullada a l'informe. La metodologia que vam fer servir, bueno, en primer lloc, el que vam fer és revisar els informes i guies d'organismes oficials, que n'hi ha molts, que parlen sobre els efectes en salut dels camps electromagnètics. Per citar alguns, vam revisar la bibliografia de l'Organització Mundial de la Salut, per exemple, el Comitè Científic dels Riscos Sanitaris Emergents i recentment identificats de la Comissió Europea, del Comitè Científic i Assessor en Radiofreqüències i Salut del Ministeri de Sanitat, etc. Aquesta revisió la vàrem completar amb articles científics que ja publicats i també vàrem revisar algunes guies d'organismes no oficials, per citar algun exemple, el de Bioinitiative i el d'Europa MF, bàsicament perquè sabíem que eren les fonts d'informació que estaven consultant els col·lectius d'afectats d'hipersensibilitat electromagnètica. Llavors, volíem veure, no?, i també contrastar la informació que ells estaven revisant. I, per últim, vam consultar el criteri d'experts, que en tenim molts, com heu vist a l'IES Global. També vam consultar especialistes en hipersensibilitat electromagnètica de l'Hospital Clínic de Barcelona i del CTT, de fet, el Xavier Flores, concretament, que després us farà una presentació també. De fet, jo el que he portat sobre l'informe és molt llarg, he portat una pinzellada, no?, perquè sobretot el tema d'efectes en salut l'ha explicat molt bé la Gemma, no?, llavors jo us donaré dos dades bàsiques de l'informe i esperaré no repetir-me amb ella, potser ho faig, però bueno, sí que és veritat que conté molta més informació. Dic que l'informe hem d'entendre que és del 2019, llavors no incorpora les dades dels últims 4 anys, per exemple, de l'estudi MobiKids no té les dades, no? Llavors, bueno, pensem que és un tema que també va evolucionar molt ràpidament. Llavors, dir que nosaltres en l'informe diferenciàvem entre el que eren efectes biològics i efectes en la salut, entenent que els efectes biològics són les respostes mesurables que té l'organisme a un estímul o a un canvi en el medi. ¿Vale? Llavors, sobre això, dir que ja us ha dit també el David, que els camps de freqüències extremadament baixes, doncs, els camps magnètics, perdó, de freqüències extremadament baixes, doncs indueixen petits corrents que poden tenir efectes en l'electroestimulació del sistema nerviós i que les radiofreqüències, bàsicament, el que ens produeixen és corrents oscil·lants en els teixits que provoquen moviment de molècules que acaba escalfant els teixits. I això és el que es coneix com a efectes tèrmics. Pel que fa, clar, aquests efectes els coneixem quan el cos està exposat a nivells elevats durant un període curt de temps
a aquests camps electromagnètics. Però a nosaltres especialment ens interessava el que és l'exposició crònica, no? Que és molt més difícil de mesurar, no? I, de fet, dir-vos que el que es continua investigant si hi ha aquests efectes biològics a nivells baixos d'exposició, perquè hi ha una mica de controvèrsia sobre aquest punt. Dic que ja us ha dit la Gemma, no repetiré, que sobretot pel que fa a radiofreqüències, la principal font d'exposició és el telèfon. Vale, entrem en efectes en salut. La IARC, com us ha dit també la Gemma, ha classificat tant els camps de freqüències extremadament baixes com els de radiofreqüències com a possibles carcinògens en humans, és a dir, en el grup 2B. Basant-se en l'evidència limitada proporcionada pels estudis epidemiològics i les dades contradictòries dels estudis experimentals. Vale. Llavors, també dir que substàncies o coses de l'àmbit quotidià estan molts d'ells classificats en el grup 2B. Per exemple, fins fa poc estava la cafeïna. Vale. Llavors, ara mateix no. Ja estan al grup 3, però dir-vos que vull dir que no, això no ens ha d'espantar, o sigui, sí que ens ha de fer prendre consciència de que s'ha de continuar estudiant, però no hem de pensar que directament són carcinògens. Llavors, altres efectes que també surten en l'informe, que són interessants, doncs, per exemple, pel que fa a malalties neurodegeneratives, com l'Alzheimer o l'esclerosi lateral amiotròfica, doncs van mirar, no?, si els camps electromagnètics a freqüències extremadament baixes podien tenir relació i dir-vos que no hi ha evidència i que els estudis que s'han fet doncs, tenen moltes limitacions metodològiques. I pel que fa a radiofreqüències, també s'està estudiant els efectes que poden tenir en el desenvolupament conductiu i conductual i que també els estudis ens mostren resultats contradictoris per limitacions metodològiques. Com a conclusions més importants de l'informe, dic que els límits d'exposició que tenim, els nivells de referència, doncs protegeixen de les exposicions agudes, aquests camps electromagnètics, que hi ha certa controvèrsia sobre si l'exposició crònica a intensitats baixes pot tenir o no efectes en la salut. Dic que els estudis experimentants ara mateix no ens mostren que les dades no són concloents i que els estudis epidemiològics que poden mostrar alguna relació, alguna associació, també tenen moltes limitacions, tenen, com us ha explicat la Gemma, dificultats a l'hora de fer la mesura en l'exposició, poden tenir biaixos, factors de confusió, etc. I que hi ha desconeixement sobre els mecanismes fisiopatològics que podrien estar intervenint per crear aquest efecte en salut. Llavors, conclusió, cal continuar fent més recerca per poder determinar si l'exposició a intensitats baixes té o no efectes en la salut. Passo ara a explicar-vos casos pràctics que nosaltres hem anat gestionant a Barcelona. El primer d'ells serà la revisió d'un projecte constructiu d'una escola en uns terrenys que estaven parcialment afectats, estan construïts sobre una subestació elèctrica. Això, les subestacions elèctriques serien un exemple d'exposició a camps de freqüència extremadament baixa. En segon lloc, us explicaré un model per donar resposta que nosaltres utilitzem sobre consultes sobre antenes de telefonia. Les antenes de telefonia estan en el rang de les radiofreqüències. I, per últim, com vam gestionar també les demandes del col·lectiu de persones amb hipersensibilitat electromagnètica sobre la instal·lació dels comptadors telegestionats en els seus domicilis. En aquest cas, els comptadors telegestionats serien un exemple d'exposició a camps elèctrics i magnètics de freqüències intermèdies. Vale. Pel que fa a l'escola. Dir que va ser nosaltres a l'agència vam rebre la sol·licitud de fer un informe sanitari per part de la gerència del districte de Barcelona afectat per aquest projecte constructiu. No estava tota l'escola projectada sobre la subestació, però una part d'ella sí. Dir també que una pinzellada de subestacions elèctriques, la funció que tenen és transformar la tensió, no? Reduir-la d'alta a mitjana
perquè es pugui ser compatible amb les línies de distribució o elevar-la de mitjana alta perquè pugui ser transportada a llarga distància i que també té una funció de connectar circuits que, com us hem dit, treballa en 50 Hz, ¿vale? És una font d'exposició a camps extremadament camps de freqüència extremadament baixa. I, com us hem dit, estan classificats per la IAC en el grup 2B per a unes associacions que s'havien vist en uns estudis epidemiològics per a exposició domiciliària. O sigui, que les cases dels nens estaven situades molt properes a torres d'alta tensió i on es mesuraven sempre nivells d'exposició per sobre de les 0,4 microtesles. I això s'havia associat a leucèmia infantil. Vale. Com vam abordar aquest tema? Doncs el primer que vam fer és fer estudis de mesures de camp. Vam contractar a una empresa especialitzada en el tema i vam fer mesures dos dies diferents en diferents ubicacions. Com a resultats que vam obtenir, la major part dels terrenys tenien valors molt baixos, d'entre 0,02 i 0,1 microtesles, que es consideren valors de fons d'entorns urbans, però teníem una zona concreta on havia d'estar ubicada aquesta escola, que tenien valors per sobre de 0,5 microtesles. Dic que complia el límit normatiu, ja que és de 100 microtesles per aquest tipus d'ones, però igualment, i després de consultar també el Departament de Salut Ambiental de l'Agència de Salut Pública de Catalunya, vàrem decidir utilitzar el principi de precaució, en aquest cas pensant que els nens hi havien d'estar moltes hores, o sigui que no eren, com us han explicat abans, passar per sota un moment perquè estàs passejant per una línia d'alta tensió, sinó que hi havien d'estar moltes hores en aquesta escola, no? Llavors, el principi de precaució el que ens diu és que quan hi ha incertesa científica i la possibilitat d'efectes nocius per a la salut, l'autoritat sanitària pot adoptar mesures provisionals de gestió del risc per assegurar la protecció i vam decidir fer l'informe recomanant que no s'ubiqués l'escola en aquests terrenys. També ens vam fixar en que alguns països com Finlàndia, Noruega, Israel i Països Baixos tenien nivells de referència de 0,4 microtesles per tot allò que eren instal·lacions elèctriques properes a escoles i escoles bressol. El segon exemple és el model de resposta sobre les consultes que rebem de telefonia mòbil. Dic que les preocupacions, o sigui, veiem, no, per la nostra experiència, que hi ha molta més preocupació sobre l'exposició a antenes que no sobre el propi dispositiu. I llavors, bueno, nosaltres, després de donar moltes respostes, vam decidir fer aquest model o aquesta resposta tipus que vull compartir una mica com l'orientem. El primer lloc, el que els diem, els expliquem que les antenes de telefonia emeten ones que es diuen de radiofreqüència i es troben en l'espectre entre, com us han dit, entre 700 i 3.500 MHz. En segon lloc, informem que hi ha una normativa aplicable al sistema, al Reial Decret 1066 del 2001, que els nivells de referència que utilitza són els mateixos que els de la Comissió Internacional de Protecció enfront de les radiacions no ionitzants i a la recomanació de la Unió Europea, que per instal·lar una antena hi ha d'haver una autorització prèvia de la Secretaria d'Estat de Telecomunicacions del Ministeri d'Assumptes Econòmics i Transformació Digital i que pot ser inspeccionada regularment. Que els operadors, a més, han de presentar un projecte tècnic amb caràcter previ a aquesta autorització i que anualment presenten certificats on demostrin que no se superen els límits màxims legals. Llavors, també fem referència a la web del Ministeri d'Assumptes Econòmics perquè, bueno, on l'enllaç que us he posat hi ha uns mapes que són molt interessants, que es poden buscar emplaçaments. Jo, per exemple, aquí en la imatge que us presento, doncs, vaig buscar la plaça Lesseps, que és on tenim nosaltres la seu de l'agència, i com veieu hi ha uns puntets blaus que representen els llocs on estan ubicades les antenes, i si cliquem sobre aquests puntets blaus veurem que ens surt tot el llistat d'operadors que hi ha en aquestes ubicacions i podem triar-ne un. Llavors,
el que ens mostra és tota una sèrie d'informació sobre l'operador, les bandes que utilitza, sobre els nivells mitjans mesurats i a diferents distàncies. Pues és curiós, és divertit també fer-hi un cop d'ull a aquesta web perquè dona molta informació. En tercer lloc, fem referència al lloc web de governança radioelèctrica, que us explicarà el Xavier Flores. Llavors, jo aquí no us detallaré, però també és una web molt i molt útil amb moltíssima informació. També els diem que com funciona l'exposició a les antenes. Diem que és una exposició que es propaga en línia recta, que la potència de la senyal, com us han dit, disminueix dràsticament amb la distància, que també s'atenua quan travessa sostres, parets i altres obstacles, i els diem que la principal font d'exposició no són les antenes sinó els telèfons mòbils. Llavors, els indiquem també els efectes en salut que sabem sobre ells, no? I els diem que no hi ha evidències d'efectes en la salut de les antenes de telefonia mòbil, vale? Que la IARC el que classifica com a 2B són els telèfons mòbils, i per aquesta associació tan clara que s'ha vist, aquesta associació, perdó, no tan clara, però vull dir que l'associació és entre ús molt intensiu de telèfon al costat de l'orella i alguns tumors cerebrals. Vale? També els diem que hi ha certa controvèrsia, sí, poden haver efectes a llarg termini, però sempre d'aquestes exposicions que considerem més altes, com la dels dispositius mòbils i no les antenes. I, per últim, fem referència al nostre informe d'efectes en salut perquè puguin obtenir més informació. Llavors, ja anem a l'últim cas pràctic, que és el tema dels comptadors telegestionats. Dic que també es diuen smart meters o comptadors intel·ligents, que permeten a les empreses subministradores de gas, aigua, electricitat, fer lectures de forma remota. Que de les que rebíem queixes, sobretot, eren de les que instal·lava Endesa. Llavors, dic que utilitzen una tecnologia que es diu PLC, que vol dir Power Line Communications, i que utilitzen les línies elèctriques per transportar senyals a freqüències molt més elevades en aquesta línia elèctrica. Freqüències que es troben entre les 8 i les 150 kHz. Explicar que la demanda venia dels col·lectius de les persones que tenien diagnòstic o que s'autodeclaraven amb hipersensibilitat electromagnètica. Explicar-vos una miqueta què és aquesta síndrome. És una síndrome molt complexa i emergent, sense criteris diagnòstics ben definits. Dic que els primers casos es van descriure als anys 80, que els símptomes que refereixen són molt, molt diversos. He posat alguns exemples, fatiga, rampes, dolor difús, problemes de pell, mals de cap, marejos i trastorns de la son, etc. A part de l'angoixa que els hi pot produir la mera exposició, no? El tenir por a alguna exposició. Dit també que l'evidència que hi ha és els estudis de plausibilitat biològica han proposat diverses hipòtesis, però no s'han pogut provar de forma rigorosa, que és el que causa tots aquests símptomes. Sí que veiem que hi ha indicis de mecanismes comuns amb altres síndromes de sensibilitat central, com per exemple la fibromialgia, fatiga crònica o el síndrome químic múltiple. Però, per una altra banda, els estudis epidemiològics ens indiquen que l'evidència és suficient inclús per relacionar si la pròpia exposició als camps electromagnètics s'està produint o no aquesta sintomatologia. Llavors, davant això, què vam fer? Doncs, dic en el marc del que era la taula de sensibilitats centrals que tenia l'Ajuntament, va arribar a un acord amb Endesa per no instal·lar comptadors intel·ligents en totes aquelles persones que acreditaven un informe amb un diagnòstic d'hipersensibilitat electromagnètica. Dic que es va treballar molt també coordinadament entre l'Agència d'Energia i l'Agència de Salut Pública per crear també un protocol de comunicació pel qual, si hi havia algun problema amb aquest acord que s'havia arribat a Endesa, doncs que les persones ho poguessin comunicar i l'Agència d'Energia en feia seguiment del compliment de l'acord que s'havia arribat. Llavors, també es va encarregar un estudi a East Global per fer mesures de l'exposició a aquests comptadors telegestionats.
molt important va ser pactar el protocol de mesures amb experts que havien aportat els col·lectius d'afectats perquè després donessin credibilitat als resultats de l'estudi. I dic que els resultats ens van mostrar nivells molt i molt baixos, nivells mitjans que, com podeu veure, entre la 0,003 i la 0,004 microtesla, i nivells màxims que, doncs, dificultat arribaven a les 0,02 microtesles, estan gairebé en els límits de mesura dels dispositius i el límit legal és de 6,25. I dir també que l'informe va concloure que no hi havia evidència que els comptadors telegestionats incrementessin l'exposició de les persones als camps electromagnètics. Vale. Com a conclusió a la meva exposició, dir que el tema d'efectes en salut als camps electromagnètics és un tema emergent, que com hem vist té certes incerteses científiques, però que des de l'administració local i les autoritats sanitàries hem de prendre decisions, tot i que pot no ser fàcil algunes vegades, però tenim l'obligació de la gestió del risc per a la salut. Que també som conscients, no?, que hi ha col·lectius de persones que, bueno, que poden ser més sensibles i que reclamen el seu dret a no ser exposats apel·lant al principi de precaució, que en tots els casos que ens hem trobat difícils ens ha resultat molt útil fer estudis de mesures, que són estudis molt complexos i que s'han d'abordar per persones expertes i amb els equips adequats. I que també creiem que és molt important la coordinació també dintre de l'administració entre diferents departaments i entre administracions. I que també, com a recomanació, doncs, si teniu consultes recurrents, doncs, és molt útil disposar de respostes tipus que us puguin ajudar. I bueno, aquí acaba la meva presentació i us deixo també aquí les meves dades per si en algun moment voleu contactar perquè teniu algun... Vale, pues bueno, com comentava José Luis, bueno, abans que res, agrair a la Diputació de Barcelona el fet de convidar-nos a aquesta formació ambiental relacionada amb els camps electromagnètics i línies elèctriques i antenes. I bueno, jo, com comentava José Luis, faré la presentació del projecte que vam desenvolupar des de la Generalitat, anomenat Governança Radioelèctrica. En aquest sentit, també, a vegades, nosaltres, a l'hora de posar noms, compliquem una mica la vida. Si governança i radioelèctrica per separat, no?, ja genera una sèrie de dubtes, la posem junta i encara genera una mica més, no? Però us faré una presentació de què és, d'una manera, la governança radioelèctrica. Vam fer, diguéssim, us presentaré en tres parts la presentació. Una primera amb el context de la governança radioelèctrica, o sigui, que és el que d'on proveiem, o sigui, ens situarem l'any 2008 des de la Generalitat. Una segona part que explicarem directament quines són les primeres línies, no?, d'activitats que vam fer dintre del projecte de la governança radioelèctrica que va ser cofinançat per la Unió Europea a través de l'instrument LIFE. I com a tercer bloc el farem és treure unes conclusions i recomanacions al voltant de, primer, del resultat d'implementar aquest projecte de la governança radioelèctrica i després també de... això, el projecte va ser del 2010-2015, però, òbviament, nosaltres hem anat seguint, aprofitant tot el que la inversió que es va fer amb el projecte. Sí, doncs, en primer lloc, el que farem serà situar-nos, no?, la ciutadania, no?, per desenvolupar les seves activitats socials i econòmiques. Quan aquestes activitats socials i econòmiques es desenvolupen en un àmbit de mobilitat, per poder realitzar aquestes activitats, doncs el que necessitem és que hi hagi uns serveis de veu i de dades en mobilitat que siguin de qualitat per poder realitzar aquestes activitats. En aquest sentit, perquè hi hagi aquests serveis de veu i dades de qualitat de mobilitat, han d'haver un desplegament d'antenes de telefonia mòbil que són les que proporcionen aquests serveis de veu i de dades de mobilitat. Si el context que tenim és que aquest desplegament d'antenes també ha de complir, ha d'estar dintre de dos paràmetres, de dos àmbits, no? Per un costat, en un àmbit de que anomenem polítiques de comunicacions electròniques i, per un altre, polítiques mediambientals. En l'àmbit de comunicacions electròniques, què és
el que des de les administracions, no, hem de garantir. Doncs bé, que hem de garantir que la ciutadania pugui gaudir, potser en qualsevol lloc, visqui on visqui, del territori, en aquest cas a Catalunya, pugui gaudir d'aquests serveis de veu i de dades de mobilitat de qualitat per poder desenvolupar totes aquestes activitats socials, econòmiques i poder accedir als beneficis, entenem, indubtables d'accedir a la societat de la informació. Per una altra, s'han de complir aquest desplegament una sèrie de polítiques mediambientals. És a dir, el que s'ha de fer és garantir que aquest desplegament de les antenes necessari per donar aquests serveis de veu i dades de mobilitat ha de ser un desplegament que ha de ser suficient, ha de ser ordenat i ha de ser respectuós amb les persones i amb el medi ambient. En aquest sentit, ens situem, no? Desplegament d'antenes ha d'estar en el marc de polítiques de comunicacions electròniques i de polítiques mediambientals. I, de nou, ens situem l'any 2008, aproximadament, quan van començar a plantejar-nos aquests aspectes. I què és el que teníem, també, addicionalment? Hi havia tota una sèrie de regulacions municipals que també, diguéssim, afectaven aquest desplegament en forma de, especialment, d'ordenances i de plans especials, que en alguns casos el que feien era fins i tot incompatible, si es volia complir aquella ordenança, aquell pla especial, gairebé feia incompatible que pogués haver un desplegament d'antenes de telefonia mòbil. No? Però a la vegada afegim aquí, si això ja no és senzill, afegim un aspecte més, no? Que és un aspecte molt important, no? Que s'ha comentat ja abans amb les altres presentacions, que és la percepció de risc per a la salut que té una part de la ciutadania. A la presència d'aquestes antenes de telefonia mòbil. Aquesta percepció de risc, què és el que generava? Generava tota una sèrie de queixes i pressions als diferents organismes, no? Ajuntaments, Generalitat, diferents àmbits, que són els responsables de crear aquests marcs, no? De polítiques de comunicacions electròniques, mediambientals i regulacions. I a totes aquestes queixes i pressions, el que feia en molts casos era paralitzar algunes parts del desplegament. I el que feia és que el resultat és que teníem un desplegament d'antenes de telefonia mòbil en alguns llocs que era insuficient i, en tant d'aspecte, també no estava ordenat. O sigui, ens trobem en aquest context, en aquell moment. A la vegada, m'agradaria incidir en el tema de la percepció de risc, perquè era la part, diguéssim, més important que feia que distorsionava aquest desplegament d'antenes. En primer lloc, el que paràmetres que ajuden, no, a augmentar aquesta percepció de risc d'una part de la ciutadania en relació a que si poden afectar les antenes, diguéssim, a la seva salut, és que en general hi ha poc coneixement sobre aquests conceptes que no són evidents, no? Ones electromagnètiques, ja els hem vist en altres presentacions anteriors, no? Camps electromagnètics, exposició a camps electromagnètics, normatives, funcionament dels sistemes de radiocomunicació, això no és fàcil. També s'ha comentat que un altre aspecte, no, que ajuda a generar, doncs, potser no, mites i llegendes al voltant de les zones electromagnètiques, és el fet que no es perceben pels sentits humans. No? Hi ha altres agents, no, que associem o que associem, o hi ha evidència científica amb afectacions a la salut, no? Que són, per exemple, no, la pol·lució, veiem no, podem veure el fum del tub d'escapament d'un vehicle o el fum d'una xemeneia, i com que ho veiem amb la vista, doncs podem veure que realment pot haver una sensació. No? I altres aspectes com de l'aigua, no? Podem veure un riu contaminat amb diferents colors, amb bombolles, diferents coses que realment veiem que allà pot afectar. Però els camps electromagnètics no es poden percebre per sentits humans i això ajuda a generar més llegenda al voltant. A més, també hi ha un aspecte molt interessant, que és el fet de que una cosa és la percepció de risc que una part de la ciutadania pugui tenir en relació que un agent pot incrementar el risc a patir una malaltia, i l'altra és l'evidència científica relacionada amb aquell agent. I en aquest sentit, doncs hi ha una... Aquí veiem uns quatre exemples, no? Aquí posem quatre agents, no? Els rajos ultravioleta, el gas radon, els rajos X i els camps electromagnètics. Una cosa és com ha estat demostrat a nivell de científicament que afecta, que pot afectar o pot augmentar el nivell de risc per a la salut. Veiem que en aquests quatre, no, el camp electromagnètic és el que, en base científica, és el que menys probabilitat semblaria que té d'afectació a la salut, però en relació, veiem a la dreta, la percepció del públic és el contrari. És que els camps electromagnètics, segons la percepció del públic, doncs pot afectar més a la salut que no pas a altres agents com els rajos X o el gas radon o rajos ultravioletes. No? Aquí veiem, una cosa és la percepció del risc i l'altra és l'evidència científica real amb la relació d'aquell agent respecte a que pot afectar o no a la salut.
També tenim que la telefonia mòbil, no és una tecnologia nova, no?, que està sortint. La telefonia mòbil és un més dels sistemes de radiocomunicació que des de fa dècades, no?, estem utilitzant, no?, des de la ràdio AM, la ràdio FM, la televisió, utilitzen els mateixos tipus de ones electromagnètiques, estem parlant de les mateixes bandes de freqüències, i el que se sap a nivell d'aquesta afectació a la salut, si s'estan exposat a grans dosis, és el que també s'ha comentat abans, és el tema de l'efecte tèrmic. Això és l'únic que està, diguéssim, relacionat. Això ho veiem claríssimament. Abans comentava el tema del microones, no? Tenim un microones, el microones funciona a 2,4 gigahertzos. Posem allà un element allà que tingui aigua, no?, descongelar o calentar, i el que fa és es posen potències altíssimes, no, 600 watts, 800 watts, etc., durant un temps, i el que fa és, no?, hi ha un efecte tèrmic, que és el que veiem clarament quan posem una exposició a un objecte que té aigua i que posem a potències molt altes. Després també hi ha una diferència important respecte a altres sistemes de radiocomunicacions anteriors. Fins ara, el que vèiem, no? Ràdio AM, FM, televisió, el que tots tenim clar, no?, que tenim a nivell de televisió, no?, pues està el repetidor, que anomenem repetidor, no?, de forma genèrica. El repetidor a la muntanya, hi ha un repetidor que emet un senyal de ràdio o de televisió, i tenim a les cases, en el cas de televisió, tenim a dalt als sostres unes antenes, no?, que han d'estar apuntades a aquell repetidor, i el que fem és poden estar aquests equips lluny de distància perquè només hi ha un que emet, que és el repetidor, i l'altre que rep. Això són sistemes unidireccionals. Per tant, com que hi ha un que emet i l'altre que rep, aquest que emet, si emet a molt alta potència, pot estar prou allunyat de l'antena que escolta. Per tant, aquí, doncs, bueno, fins la telefonia mòbil, les antenes que tots coneixíem, de televisió, estaven lluny a les muntanyes. Però, clar, la telefonia mòbil és un sistema bidireccional. Aquí hi ha una comunicació entre l'antena i, en aquest cas, el dispositiu, el telèfon mòbil que tenim. Per tant, no pot haver molta distància entre l'antena i el telèfon mòbil perquè s'han de poder comunicar entre ells. I dels dos dispositius, el telèfon mòbil és el més petit. I el més petit, per tant, hem de fer que emeti amb menys potència, i aquesta menys potència vol dir que l'antena ha d'estar més a prop si volem tenir cobertura. I un altre aspecte important és que s'associava, no?, el concepte d'antena a torre, no? O sigui, el que comentàvem, les primeres antenes que s'han desplegat a finals dels 90, no?, dintre d'entorn urbà, antenes de telefonia mòbil, doncs a vegades es desplegaven amb una estructura de ferro molt, molt gran i es posaven les antenes. La gent el que veia era tota aquella estructura de ferro, que és simplement una estructura de ferro per posar les antenes a sobre, com que aquelles estructures a vegades eren bastant grans i entraven bastant d'impacte dintre del sòl urbà, doncs la gent associava tot allò, tota la torre, tota l'estructura, que era l'antena. I, per tant, com que allò era gran, tota l'estructura, doncs associaven que allò era gran. Per tant, quan més gran, d'alguna manera, més pot afectar a la salut. Després, també, el concepte de nova tecnologia. O sigui, a vegades, històricament, i ja recopilats molts informes i molts articles interessants des de finals del segle XIX, que quan ha aparegut una, i poso entre cometes, nova tecnologia, hi ha hagut una part de la població que ha rebut aquella nova tecnologia amb una percepció de risc, no? I això, com comentava, hi ha articles molt interessants de finals del segle XIX i principis del XX, com hi havia una part de la població que estava en contra del concepte de l'electricitat o de l'enllumenat públic o de la ràdio o fins i tot de les ecografies, no? O del tren, també, no? Que deien que tot això podia afectar d'alguna manera a la salut en diferents àmbits. I després també hi ha un punt que va en contra, no?, d'alguna manera, dels antenes i dels operadors, i és que les antenes són, els propietaris de les antenes són els operadors de telefonia mòbil, no? I, en general, la relació que es té, no?, d'aquestes figures dels operadors de telefonia mòbil, pues, és dolenta, no? Com, què sé, no?, les bancs, les farmacèutiques, són dolents. Per tant, com que dolent, perquè com a telefonia mòbil, usuaris, a vegades hem tingut una relació
no? M'hem donat d'alta molt ràpid i m'han atès molt bé, però quan em vull donar de baixa he de trucar mil vegades, no m'atenen allà, jo vaig seguir pagant, la relació a vegades no ha estat bona, jo no els defensaré pas en aquest sentit, però aquesta reputació dolenta amb aquest tracte l'associes a que són dolents i, per tant, les antenes són dels operadors i, per tant, també més o menys han de ser dolentes, no? I a més, a la vegada, el concepte, no?, de que les antenes, doncs clar, els operadors fan negoci amb les antenes, generen tràfic d'usuaris i, per tant, fan negoci, a mi no m'han demanat permís per instal·lar-les. Vull dir que tot això són factors que augmenten aquesta sensació de que allò no és gaire bo i que pot afectar la nostra salut, no? En aquest sentit, aquesta percepció de risc, el 2007, la Unió Europea va fer una sèrie d'enquestes, no?, que van començar a analitzar realment aquesta percepció, a veure com anava. Van fer enquestes del 2007, el 2008, el 2010, després nosaltres vam fer també dintre del projecte del Govern de Servei d'Elèctrica, i fruit de la primera enquesta de l'any 2007, a l'any 2008 va tenir una resolució al Parlament Europeu on indicava: si volem reduir aquesta percepció de risc que té la ciutadania, hauríem recomanava una sèrie d'iniciatives que els diferents estats haurien de desenvolupar, no? Per un costat, garantir que la ciutadania disposi d'informació objectiva sobre tots aquests aspectes, no? Indicava als estats: escolta, publiqueu mapes que mostrin el nivell real d'exposició a camps electromagnètics i que estiguin disponibles per a la ciutadania de forma pública a internet. Feu informes anuals sobre el nivell d'exposició a camps electromagnètics dintre de la Unió Europea, dintre de cada estat, perquè així també tenim una dades objectives de quin és el nivell real d'exposició, no? I sobretot, operadors, autoritats públiques, representants de la ciutadania, mireu de treballar d'alguna manera, feu taules de debat, trobeu taules de generació de consens amb el desplegament de les antenes. En aquest sentit, i parlant del tema de l'espectre de freqüència, encara que ja s'ha parlat, per ubicar què són les antenes dintre de l'espectre del camp electromagnètic, no? Estem parlant sempre de radiofreqüències, no?, que són les bandes de freqüències que utilitzen la gran majoria dels sistemes de radiocomunicació. Estem parlant més o menys, no?, de l'àmbit dels 100 Hz fins a 8 gigas, que aquí estan la majoria dels sistemes de radiocomunicació que utilitzem més habituals, no? Com deia, la ràdio AM, la ràdio FM, sistemes TETRA són els sistemes de ràdio que utilitzen els cossos d'emergència, no?, bombers, policia, etc. La TDT, que és la televisió, la telefonia mòbil, i el microones i el wifi, entre d'altres. Estan aquí la gran majoria de sistemes de radiocomunicació. Doncs dintre d'aquest àmbit de radiofreqüència, com també comentava abans el David, hi ha la normativa vigent que hi ha a l'estat espanyol i, per tant, també a Catalunya, està inclosa dintre del Real Decret del 1065 del 2001, que també, com comentava el David, recull, no?, les indicacions de la recomanació de la Unió Europea de l'any 99, que a la vegada recull les recomanacions que indicava, unes guies que indicava l'ICNIR, no? Doncs dintre d'aquests sistemes de radiocomunicació que comentàvem, i veient aquí, no?, els 100K i els 8 gigas, indicant les diferents, on estan dintre de les bandes de freqüència els diferents sistemes de radiocomunicació, AM, televisió, telefonia mòbil, etc. Aquí tenim, com comentava també el David, hi ha com diferents nivells de referència indicats al Real Decret 1066 en relació a la freqüència que s'utilitza al sistema de radiocomunicació. Tenim bandes més baixes, que seria la ràdio AM, en aquest cas. Estaríem parlant aquí parlem de volts, de camp elèctric, voltmetre, estem parlant de 87 voltmetre. A la part alta, aquí tenim a partir de 2 gigahertzos, que és on es troba, diguéssim, la meitat de les bandes de ràdio de telefonia mòbil estan més enllà dels 2 gigahertzos i l'altre estan per sota dels 2 gigas. Per tant, estaríem parlant del límit màxim superior, serien a les bandes altes, serien 61 volts metre. I després tenim una vall que és de 88 volts, no? Nosaltres, en general, també amb el David, quan fan les mesures des de la Diputació, el que fem, com que anem amb equips que mesuren tot el camp electromagnètic d'aquesta banda de freqüència, anem amb uns equips que mesuren tot, la suma de tot el que hi ha entre 100K i 8 gigas. Doncs el que fem sempre és comparar-ho amb el nivell més restrictiu, no?, aquests 28 volts metre. I veient si la suma de tots aquests sistemes de telecomunicacions és inferior a 28 volts metre, òbviament cap problema. Si a vegades és superior, en algun cas, que estem molt a prop de la font, el que hauríem d'anar és anar amb unes sondes, no?, amb uns equips que mesuren ja la banda específica per comparar si realment està dintre de la banda del nivell de referència.
I com veiem, no, aquests nivells de referència de la, del Real Decret de 1606, de la Recomanació Europea, s'aplica amb la gran majoria dels estats de la Unió Europea, els estats que associem, no, que vetllen més per la ciutadania, a nivell que són més verds, més ecològics, no, com Alemanya, Dinamarca, Finlàndia, Suècia, etc., tenen exactament la mateixa normativa que hi ha a l'estat espanyol i, per tant, a Catalunya. I en aquest sentit, a nivell de, del concepte de reduir el nivell d'exposició, que també s'ha comentat en les ponències anteriors, hi ha dos fonts, no? Dos fonts importants en la telefonia mòbil. Per un costat, les antenes de telefonia mòbil, que com indiquem aquí, doncs, normalment estan esterrats, no? En entorn urbà, els edificis, i el dispositiu que té l'usuari, no? quan parla, quan l'utilitza, no? Abans molt més per veu i ara molt més per a nivell de teclejar, no? I en aquest sentit, com comentava, no? És un sistema de telefonia mòbil, un sistema de comunicació que ja és bidireccional, no? A diferència que comentàvem abans, no sé si veieu el cursor, aquí històricament doncs veiem això, seria l'equivalent a un repetidor de telefonia, de televisió tota la vida, que està a les muntanyes i tenim unes antenes als edificis i el que fan és han d'apuntar aquest repetidor i aquest envia i aquest rep. Però amb la telefonia mòbil envien i reben els dos. Per tant, els dos dispositius han d'estar relativament a prop. I en aquest sentit, doncs veiem la... en tot moment, com aquests dos dispositius han de garantir la comunicació, en tot moment el que fan els dos dispositius, tant l'antena com el telèfon mòbil, és emetre amb la mínima potència possible per garantir la comunicació. I això es fa per dos aspectes. Un, perquè si tenim el telèfon mòbil i tenim l'antena, no cal que el telèfon mòbil emeti amb més potència de la necessària per arribar a l'antena, perquè estem augmentant, no, el nivell d'exposició que tenim la persona, l'usuari que està utilitzant el telèfon mòbil, i en segon lloc també per estalvi de bateria. O sigui, quan més eficient sigui la comunicació i la potència utilitzada en cada comunicació que fem, per tant, només utilitzant la potència necessària per a aquella comunicació en relació a la distància que tinc en l'antena, doncs la bateria del mòbil en durarà molt més. I en aquest sentit, com veiem aquí, tenim un usuari que està a una distància, no, de l'estació base, de l'antena de telefonia mòbil, i aquí, a aquesta distància, doncs, tenim una emissió, una exposició que té el mateix usuari en relació a la potència que emet el seu mòbil. Si ens allunyem de l'antena, l'usuari està més exposat al camp electromagnètic del seu propi dispositiu, perquè el dispositiu ha d'emetre més potència per arribar a la mateixa antena. I, òbviament, si ens allunyem més, doncs el dispositiu ha d'emetre a més potència, per tant, l'usuari està exposat a més a una exposició de camps electromagnètics del propi dispositiu més alt. Això com a aspecte en general, no? Del context de la governança, no? Veiem el context, parlant de la governança, el desplegament d'antenes, percepció de risc, de què estem parlant de l'aspecte de radiofreqüències, quina és la normativa i com nosaltres sabem com a enginyers i com a físics, o físics i els enginyers, com reduir l'exposició a camps electromagnètics de radiofreqüència, especialment del telèfon. Per tant, anem a la part segona de la presentació, que és parlarem del projecte de... la governança radioelèctrica amb el finançament LIFE. Com us comentàvem, estàvem al 2008 i nosaltres des de la Generalitat, encara que directament no hi ha competència, tot això són competències de l'Estat, nosaltres ens preocupàvem per aquests temes, no? Perquè també hi havia molts ajuntaments que s'adreçàvem en aquell moment a la Secretaria de Telecomunicacions, nosaltres havíem de fer una mica de respostes, ja vam començar ja el 2005 a posar xarxes d'equips de monitoratge per tenir una mica un mínim de mesurament, fèiem diferents iniciatives des de la Generalitat per veure com podíem ajudar, no? a reduir la percepció de risc de la ciutadania i, sobretot, a mostrar dades subjectives, no? Doncs així, en l'àmbit de regulació, planificació i de control impuls, teníem un concepte del POAIR, regulació i planificació, que estava relacionat amb la planificació d'infraestructures de radiocomunicació amb entorn real, entorn rural, perquè no estiguessin de qualsevol manera a les torres posades. I a nivell de control i d'impuls, el que fèiem també, ja teníem engegades
uns projectes d'aquest GECODIT, que és l'abreviació de generació de consens amb el desplegament d'infraestructura de telecomunicacions, el que vam agafar uns quants municipis on hi havia problemàtica amb el desplegament d'antenes, vam posar en una mateixa taula representants de l'Ajuntament, representants dels operadors i representants de la ciutadania per arribar a un consens, a un acord de bones pràctiques per al desplegament de les antenes en aquell municipi per garantir, per un costat, que hi hagi servei i per un altre, que vetllar per la que sigui respectuós i, òbviament, normativa, claríssimament, però a més també a nivell d'impacte visual, no? I després també teníem, des del 2005, com comentava, la xarxa d'equip de SMRF, la xarxa de sistemes de monitoratge de radiofreqüència. Teníem en aquell moment 200 i pico equips de monitoratge instal·lats a 180 municipis de Catalunya, que mesuraven el nivell de camp electromagnètic contínuament i l'enviàvem a un lloc web, que aquest lloc web, bueno, no teníem molt ben treballat, etc. Què és el que nosaltres veiem en aquell moment? Que havíem d'ampliar la xarxa. Necessitàvem ampliar la xarxa d'equips de monitoratge per acabar de veure, instal·lar equips en lloc estratègic per acabar de treure conclusions respecte a quin és el nivell d'exposició de camps electromagnètics de telefonia, diguéssim, resultat de la telefonia mòbil en relació a la distància que tenim, que poden estar les persones. També nosaltres vam veure que havíem de fer, a part d'aquests, tenir aquests equips de monitoratge instal·lats als terrats, havíem de posar equips de mesures puntuals, o sigui, per poder anar dintre dels habitatges, fer mesures d'habitatges, a llars d'infants, escoles, a CAPs, a hospitals, etc. I a la vegada, i molt important, que havíem d'informar la població. I havíem d'informar creant un lloc web on estigués, diguéssim, d'alguna manera de referència, no?, de la Generalitat, per consulta per la ciutadania i també per consulta de diferents altres administracions locals i puguin tenir un primer adreçament d'informació al voltant de tots aquests temps. Doncs amb això el que vam fer va ser, el 2009 vam crear una proposta, vam demanar ajut europeu amb el Fons de Finançament LIFE, la durada de 5 anys i les principals accions que vam indicar en aquest projecte va ser crear un nou centre de control per gestionar totes les xarxes d'equips de monitoratge, adquirir 100 equips de monitoratge més, adquirir 50 equips portàtils de mesura, portàtils per poder cedir a diferents entitats a Catalunya i crear tot aquest lloc web de la governança radioelèctrica. En aquest sentit, què és el que preteníem amb el projecte? Coordinar les polítiques de comunicació sense fils, com indicades abans, i de polítiques mediambientals de la Generalitat, crear un lloc, un únic lloc web de la Generalitat de referència i informació sobre tots aquests temes, realitzar una anàlisi contínua dels nivells d'exposició a camps electromagnètics i a veure quines eren les seves variacions temporals al llarg dels anys, realitzar mesures al territori amb dades tant amb els equips de monitoratge com amb equips portàtils per realment tenir dades objectives de nivells reals d'exposició, implementar metodologies de generació de consens social amb el desplegament de les antenes, treure conclusions que puguin ser exportables a altres regions europees i altres àmbits internacionals i crear una interacció i coordinació amb tots els sectors implicats. En aquest tema, doncs, com comentàvem prèviament al projecte aquest de la governança, el finançament europeu, teníem ja 230 equips de monitoratge instal·lats a Catalunya. Vam demanar 100 més, el vam instal·lar a 100 ciutats, en llocs urbans, estratègicament posats per acabar de determinar conclusions i esperar quins nivells d'exposició eren esperables en relació a la ubicació respecte a les antenes. I després també una part molt, molt important va ser el fet de totes les mesures que vam fer amb els equips portàtils. Vam comprar 50 equips portàtils i vam entregar-ho a desenes d'ajuntaments i uns quants consells comarcals perquè fessin mesures al seu territori. En aquest sentit, es van fer 4.500 mesures durant aquells 5 anys, van estar 3 anys fent mesures. Es van mesurar 4.500 espais i es van fer 13.000 mesures. És a dir, una mitja més o menys de 3 mesures per cadascun d'aquests espais, no? I aquí com tenim? Doncs tenim llars d'infants, es van fer mesurar 372 llars d'infants amb 1.000 mesures, amb nivells mesurats tant d'exterior com d'interior, dintre de les aules, fora de les aules, però també centenars d'escoles, desenes d'hospitals, centenars de residències, domicilis particulars, etc. I aquí veiem les mitjanes dels nivells mesurats, no?, en tots d'aquestes més de 13.000 mesures. Els nivells mitjans mesurats d'aquestes 13.000 mesures, la mitjana és 0,45, que com comentem, si el recordem comparat amb aquests 28 volts metre, que és el valor més restrictiu de la banda, veiem que estem en nivells molt, molt més baixos. I després també doncs, tenim el lloc web de la governança, no?, que gràcies a la Cristina que ha mencionat. Estem molt contents de tots els continguts que hi ha aquí dintre. Podeu ficar-vos, aquí teniu el lloc web,
està dintre del lloc web de la Generalitat, de la part de la Secretaria de Polítiques Digitals actualment. Tenia un apartat sobre que parla del projecte, quines eren les principals línies d'actuació, una part de facts, de preguntes freqüents, una altra part d'estudis i informes, que anem penjant aquí tots els diferents principals estudis sobre resultats i posicionament sobre aquests estudis de les diferents entitats a nivell internacional, organismes especialistes en aquests aspectes. Aquí, òbviament, tenim el 2019 penjat a l'informe que comentava la Cristina. Tenim una part de continguts, aquesta part d'aquí, de continguts de vídeos interactius que ens vam tenir molt bon feedback de tothom. Aquí jo us convido a que ho visiteu. I és molt senzill, explica què són els camps electromagnètics, com funciona la telefonia mòbil, quina és la seguretat al voltant de la telefonia mòbil. I són tres interactius molt macos que jo penso que poden ajudar a que des dels ajuntaments pugueu adreçar la ciutadania a aquests jocs i tinguin una primera aproximació. Tenim un apartat de normativa també, on indiquem la normativa vigent i altres aspectes relacionats amb la normativa. I a la part inferior tenim el mapa on podem consultar directament els 330 i pico equips de monitoratge que tenim en servei. Podem clicar allà i veiem la mesura que està tenint actualment l'equip, la mesura dels darrers 30 dies, i podem mirar, consultar períodes del darrer any, dels darrers dos anys, etc. I podem veure tot allà. I també podem aquí veure les mesures puntuals que es van realitzar, com en aquells 4.500 llocs on es van mesurar, i aquí podem veure cada lloc mesurat, amb aquestes icones diferents colors, cliquem sobre ella i ens mostrarà on van ser les mesures, quins són els nivells de les mesures i els nivells mitjans mesurats. En aquest sentit, des del projecte, com a resum, doncs, en aquests 5 anys vam instal·lar-se en equips de monitoratge, en aquests 5 anys aquests equips van mesurar més de 3 milions de nivells d'exposició de camps electromagnètics. Amb els 50 equips portàtils vam mesurar més de 4.500 llocs, amb 13.000 mesures. Vam cedir-los a 66 ajuntaments, 8 consells comarcals i els agents rurals, que també van mesurar els nivells d'exposició de camps electromagnètics al voltant d'aquests emplaçaments que estan en entorn rural. I durant aquells 5 anys, doncs, el lloc de la governança va tenir 26.000 visites, 110.000 pàgines visitades i 600 documents descarregats. Això en quant als principals aspectes que vam fer relacionats amb el mateix projecte. I ara parlaré de les conclusions i recomanacions fruit d'aquest projecte i dels anys posteriori dels anàlisis dels nivells mesurats de nivell d'exposició a camps electromagnètics. En quant a les conclusions respecte als nivells mesurats, que podem dir que tots els nivells mesurats pels equips de monitoratge, pels equips portàtils, es troben per sota dels nivells indicats a la normativa i es poden consultar al lloc web de la governança. Els nivells mesurats estan directament relacionats, i això és una de les conclusions que ens van ajudar amb aquests 100 equips de monitoratge que van posar addicionalment, més tota la resta de mesures portàtils, estan directament relacionats amb si estem mesurant a un lloc que té visió directa de les antenes, si estem a una alçada similar i si estem a una directivitat d'alguna de les antenes de l'emplaçament. No? Aquí veiem cinc diversos àmbits. Un primer àmbit directament al voltant de l'antena, que aquí els nivells són més alts perquè no hi ha persones allà. Només és al voltant justament de l'antena. Quan al mateix terrat de l'antena ja els nivells estan per sota de la normativa. El mateix edifici, no? Mesures d'interiors, el mateix edifici on està l'antena, també són baixos perquè les antenes no apunten, no?, cap a baix, sinó que apunten cap a davant. Els edificis de davant, doncs, també tenim unes mesures, són més altes, però sempre molt per sota de normativa, si estan en exterior o si estan dintre de l'edifici. Tot això podeu consultar-ho al lloc web de la governança, que tots aquests informes estan molt més detallats. En aquest sentit, en quant a la relació dels nivells mesurats, l'experiència i les conclusions que hi podem treure és que hi ha els nivells són molt diferents. Si veiem, comparem aquells nivells mesurats pels equips de monitoratge, que són molt més alts perquè estan als terrats dels edificis, per tant, estan més a prop de les antenes, que no aquelles mesures que van realitzar amb els equips portàtils, que són ja a alçada, no?, dintre de l'habitatge, a la plaça, a dintre de la llar d'infants, perquè no hi ha, en general, ni hi ha visió directa de les antenes, estan alçades molt més baixes i estan fora de la directivitat de les antenes. Per tant, els equips portàtils són molt més baixos. A més, també, les mesures són molt més baixes si es realitzen dintre d'interiors d'edificis, no? Com veiem, depèn del que seria l'amplada de les parets, no?, dels sostres o del material posat. Les mesures sempre dintre són, respecte a l'exterior, són entre el 9 i el 78% inferiors. Després també un aspecte molt interessant, que això remarquem. O sigui, van fer moltes mesures amb els equips portàtils al voltant d'emplaçaments i van donar moltes conclusions. Doncs, per exemple, els nivells d'exposició a camps electromagnètics són molt més alts al voltant de les petites antenes, diguéssim, aparentment inofensives, de FM dels pobles,
que no pas al voltant d'una antena de telefonia mòbil. I la gent no associa, no, el petit dipol d'antena de la FM del poble municipal, la veu innocent i que no generarà aquests cants electromagnètics. Però sí, perquè la potència és prou alta i les freqüències són més baixes. Per tant, els nivells mesurats són més alts al voltant d'una petita antena de FM municipal, de qualsevol ràdio, que no pas del voltant de telefonia mòbil. Això és un aspecte molt interessant per posar en context. En relació als equips de monitoratge i a les variacions temporals del nivell d'exposició que hem mesurat des del 2017 al 2021, cada any ens encarreguem de realitzar un informe anual. D'aquest 2022 el presentarem abans d'acabar juny, d'aquest mes de juny, i el que fem és mesurar tots els nivells mesurats dels 300 i escaig d'equips de monitoratge durant tot l'any. Doncs el que veiem és veure quines mitjanes, quins increments hi han d'un any per l'altre. No? Aquí veiem diferents variabilitats. El que és important és que ens trobem, en tot cas, o entre els 3, 2,6, depèn de l'any, no? Les mitjanes pugen, però molt, molt lleugerament, o baixen. El que és important és que la mitjana les tenim totes aquí, a tots els anys, i les tenim al voltant dels 3 volts metre. I, de nou, si ho comparem amb aquells 28 volts metre mínim de referència entre 100 cas i 8 gigas, estem molt per sota també d'aquests nivells de referència. Farem molt ràpidament, per acabar, quin va ser el feedback que vam tenir de tots aquells ajuntaments i consells comarcals que van participar directament en la sessió dels equips portàtils, quan van fer les mesures amb el projecte de la governança. Doncs el 98% dels interlocutors dels ajuntaments es van indicar que consideraven que era útil o molt útil haver pogut disposar d'un equip portàtil per poder fer mesures, no?, a habitatges, a les llars del seu municipi, llars d'infants, hospitals, CAPs, perquè van poder veure ells mateixos els primers que els nivells d'exposició eren molt més baixos i van poder presentar-ho i explicar-ho molt millor a la ciutadania. Ja tenien una eina on poder parlar objectivament d'un nivell d'exposició i comparar-lo amb la normativa vigent. El 98% també ens indicava que és molt interessant, molt útil per ells, que el seu municipi disposi d'algun equip de monitoratge, no?, d'aquests que tenim instal·lats als 183 municipis de Catalunya, perquè també és molt interessant objectivar el nivell d'exposició que hi ha en un punt del seu municipi. I el 100% ens indicava que va ser molt interessant, o és molt interessant, disposar del lloc web de la governança per poder consultar i tenir respostes ràpides i adreçar la ciutadania a consultes sobre aquests àmbits. Un altre aspecte molt important va ser l'opinió de la ciutadania després de que realitzessin mesures amb els equips portàtils a als seus habitatges o, en aquest cas, doncs, els responsables de la llar d'infants o responsables d'una escola, etc. Què ens van dir? El 44,3% de les persones, els que van fer mesures, ens van dir que ja no estaven preocupats. Un cop van veure que el nivell d'exposició era molt més baix que la normativa, ja tenien una dada objectiva i ens van dir que el 44% ja no estaven preocupats pel nivell d'exposició. El 33% ens van dir que després de la mesura estaven menys preocupats que abans. És a dir, el 77,6% de les persones ens indicaven que la seva preocupació respecte a la posició de risc per la salut de les antenes o el nivell d'exposició a camps electromagnètics, després d'haver fet mesures i veure que els nivells eren molt baixos, estaven menys preocupats, més tranquils. També teníem el 13,9% de la població que van fer les mesures, va veure que els nivells són molt baixos, però que seguien preocupats. I un 8,5% que van indicar que encara estaven més preocupats que abans, després de veure la mesura. I posem en context, en el 80% dels casos d'aquest 13,9 i d'aquest 8,5, els nivells mesurats, les mitjanes, estaven per sota d'un volt metre. Comparem amb el 28. Per tant, un volt metre molt més baix, però independentment de que eren baixos, seguien estar preocupats, per posar en context. Disculpa, ja per acabar, Xavi. Sí, vale. Això t'anava a dir, que estem fora de temps, sí. I pots acabar quan puguis. Gràcies. Farem molt ràpid. En relació al desplegament de les antenes i la relació que tenim amb els operadors, no? També els indiquem que hem d'aplicar, i també ho comentàvem abans, principis de precaució. No? I en aquest sentit, nosaltres apliquem o indiquem que hem d'aplicar dos conceptes, a l'ara i a l'ata. A l'ara vol dir que el nivell d'exposició sigui sempre on estiguin les persones el més baix que pugui ser possible, i a l'ata que tècnicament s'utilitzi la tecnologia que faci que el nivell d'exposició sigui el més baix possible. I això es fa, entre altres aspectes, fer un desplegament proporcional distribuït d'antenes. No cal posar en un lloc moltes antenes posades, perquè el que es crea és que al voltant d'aquell emplaçament els nivells són més alts. Posem les antenes distribuïdes i així el que aconseguirem és que al voltant de cada antena el nivell sigui més baix.
Un cop decidida la ubicació, hem de mirar de minimitzar l'exposició al camps electromagnètic a llocs immediats. És a dir, no podem, no té cap sentit apuntar cap a llocs on hi hagi persones perquè i on hi hagi vivendes, perquè el que estem fent és baixar l'eficiència de l'antena. L'antena no ha d'apuntar cap a un edifici, sinó que ha d'apuntar cap a un espai, no? on sigui més eficient el resultat d'aquella antena. I les antenes s'han d'ubicar a la part més alta, els màstils. No? Tenim els edificis, tenim els màstils, les torres, doncs s'han de posar al lloc més alt perquè estan més allunyats d'on estiguin les persones. S'ha de reduir també l'impacte visual de les antenes. Això, integrant-ho a l'entorn, també ajuda a minimitzar la percepció de risc. Les administracions públiques també diem que han de posar a disposició sol públic, no? Per ajuntaments, per amb els operadors, perquè puguin posar les antenes. Sempre hi haurà, en general, hi ha menys queixes si es posa en un edifici, no? Privat, d'una part dels veïns d'un altre edifici, que no pas si es posa en un edifici públic. Els ajuntaments, els operadors i els representants de la ciutadania també fomentem que estiguin realment de forma consensuada treballant. I recomanacions generals, ja sí, per acabar, el que hem de fer des de les administracions és informar amb campanyes informatives sobre aquests aspectes a la ciutadania, màxima transparència i confiança, proporcionar en aquest cas als ajuntaments i consells comarcals eines de mesura i àmplia informació sobre tots aquests temes, per això tenim el lloc web de la governança i ara també anuncio així, exclusiva, diguéssim, que de cara a l'any que ve estem plantejant fer una segona fase de sessió d'equips portàtils, ajuntaments, que això ja ho anunciaríem, que les possibles modificacions de les normatives estiguin basades només en criteris científics, no, amb evidència científica que demostri clarament que hi ha una proposta. Nosaltres, a nivell d'ordenança del 2008, ens trobàvem, per exemple, alguna ordenança que només limitava el nivell d'exposició amb telefonia mòbil, no amb la resta de sistemes, ni FM, ni televisió, ni res. Això és una cosa que no té cap sentit des del punt de vista científic, no? I, finalment, el que diem és que continuem amb el projecte de la governança, o sigui, la xarxa d'equips continua funcionant, continuarem amb la gestió dels equips portàtils, continuem afegint informació al lloc web de la governança i el que estem és incrementant de forma contínua la creació de diferents informes, conclusions i recomanacions al voltant dels nivells de posicions de camps electromagnètics i com ha de ser el desplegament de la telefonia mòbil. Aquí el resultat final de les tres apartats, governança, el projecte, no, de la governança europea i les conclusions i recomanacions. Molt agraïts a tothom per la vostra assistència i qualsevol dubte també estan les meves dades. Podeu adreçar-vos al José Luis i serem benvinguts a qualsevol proposta que ens indiqueu. Moltes gràcies a tothom. Molt bé, moltes gràcies, Xavi, moltíssimes gràcies. Anem justos de temps. Jo crec que passem directament al David. Em demanaré un exercici de síntesi. A veure si podem fer una presentació d'uns 10 minuts, en concret el que és el suport que oferim des de Diputació, que és el més interessant, el que falta per explicar, i deixarem un temps per preguntes al final. Com tots els ponents heu dit que es podrien fer preguntes després, si no, utilitzarem el xat si queda alguna cosa per respondre. Com que algunes de les preguntes s'han anat responent durant les xerrades, quan acabi el David, jo crec que el millor és aixecar la mà i jo donaré pas per les preguntes directament, d'acord? Doncs, David, moltes gràcies. Endavant. Doncs continuo amb la presentació. La segona part és el suport que dona la Diputació. Ho veieu bé? No s'ha compartit, David? No s'ha compartit. Ara s'està compartint. Ara ja està. Suport de la Diputació als ajuntaments. Fa anys, des del 97, que just l'any que vaig entrar a Diputació, doncs es va comprar un equip per mesurar línies elèctriques, no? El camp magnètic i el camp elèctric. El 2002 ja vam tenir l'equip per mesurar antenes de telefonia de mòbil. Com es demana? No? Hi ha hagut una pregunta relacionada a això. En el catàleg de serveis de la Diputació, adreçat als ajuntaments de la província de Barcelona, doncs es pot demanar per fer mesures de camps electromagnètics, no? Tant a la banda de línies elèctriques com a la banda d'antenes de freqüències de radiocomunicació, no? D'antenes de telefonia mòbil. Està obert tot l'any aquest recurs i, bueno, generalment, doncs, amb un temps raonable, no? Un mes, dos mesos, tres mesos, al principi d'any potser hi ha més acumulació, hi ha més peticions de cop, pot trigar, però al llarg de l'any, doncs, la resposta és força ràpida. No hi ha límit, es poden fer les peticions que es creguin al llarg de l'any. Normalment, potser doncs, en fem 20 o 30 a l'any. Un exemple de mesures que hem fet, doncs, aquí hi ha unes fotografies on en línies elèctriques
és en petit, no crec que veieu, hi ha una línia d'alta tensió a l'esquerra, i mesurem doncs, un camp magnètic de 1,5 microtesles i un camp elèctric de 2.700 watts partit per metre. Recordem que el valor límit és 100 de microtesles i 5.000 volts metre. Al costat, això és per veure que va diferent, no? Camp magnètic al camp elèctric, doncs a dins d'una població doncs tenim 1,7 microtesles, semblant abans, però en canvi el camp elèctric ha baixat de 2.700 a 0,7. I en un altre cas, doncs tots els nivells són baixos, tant el camp magnètic, no?, en una plaça, com el camp elèctric. En temes de telefonia, he posat un exemple, no?, en un parc infantil, doncs d'aquest dia es va mesurar un camp elèctric de 1,4 volts metre, que transformant les unitats doncs és aquest, el 0,05 watts metre quadrat. Tenint en compte, com ja s'ha dit repetidament, no?, que el nivell de referència és aquests 28, entre 28 i 61 volts metre. Una cosa que veureu aquí és que a part de tenir el valor global, que veiem amb una banda ampla els equips, doncs tenim equips d'espectres. Llavors podem veure a cada freqüència quin nivell hi ha. Aquí a la banda dreta podeu veure un gràfic a la part superior amb una línia vermella, que és el valor límit, i a la banda inferior els valors mesurats. Veiem que a les freqüències no hi ha un llindar, no?, de resolució, i després hi ha uns pics a les freqüències, això que es detecta, ja sigui de ràdio, de telefonia o de wifi. Els informes que fem generalment són força estàndards, hi ha un índex amb el material i això, i les conclusions doncs, fem referència en aquest Real Decret 1066/2001. I podem dir que el 99% compleix amb els nivells aquí assenyalats. Bueno, aquests eren els equips que teníem abans. Ara, en principi, en fem servir un aparell més compacte que et permet fer canviant la sonda, doncs, les dues mesures en el mateix equip de línies elèctriques. Per telefonia, doncs, hi ha un equip doncs, que teníem en banda ampla i un de sonda ponderada, que et diu el tant per cent sobre l'estàndard laboral. Però després el que agrada més, normalment, més fàcil d'interpretar, és aquest de l'espectre, no?, un analitzador d'espectres que pot donar doncs, a les diferents freqüències el valor. Aquest és l'equip que teníem fins a principis d'any. Ara en tenim un altre que arriba en lloc de 3 a 6 gigas. Aquest equip, doncs, també. Aquí veiem una fotografia de l'equip amb l'antena. L'equip té aquest marge entre 9 kHz i 6 GHz i l'antena que tenim ara doncs, entre 420 MHz i els 6 GHz. Aquí hi ha una sèrie de diapositives que potser passaré i podeu mirar amb calma de totes les mesures realitzades des de l'any 97 fins al 2016. Va fer un treball amb un company, l'Àngel Moreno, que va recollir les dades i el mateix per presentar al Congrés Nacional de Medi Ambient i veure les estadístiques del nombre de mesures realitzades, així com tots els valors obtinguts. En aquell moment estàvem parlant d'un total de 2.500 mesures realitzades, comparant tant antenes com línies elèctriques. Aquí veureu per origen, estació transformadora. No hi ha temps per entrar en detall, però ho podeu veure a la documentació després, per si és del vostre interès. Jo crec que aquí assenyalem els valors més elevats, en cada cas, per nombre de mesures, pública. Veiem sempre que els nivells estan molt inferiors en els legislats. Passarem. Puntualment sí que es va mesurar un valor de 100 microtesles al costat d'una estació transformadora. I el camp elèctric, sí que en un punt també de la via pública, s'ha mesurat per sobre dels 5.000. En un cas excepcional, una línia que va
a molt poca distància del carrer. I aquí al final he afegit aquesta bibliografia que crec que pot ser d'interès per tenir tant per vosaltres com per consultes, no, de regidors o de ciutadans de camps electromagnètics. Doncs hi ha una guia de la Unió Europea enfocat en temes laborals, però que serveix, no, jo crec que és aplicable, hi ha una introducció, hi ha casos, i una guia més senzilla per les pimes. He posat l'enllaç per si ho voleu provar. I una altra que és específic, bueno, ho ha fet l'Institut Nacional de Seguretat i Salut en el Treball, doncs el 2019, doncs també aplicat a llocs de treball, però que té informació general. Jo aprofito, ja que això, hi ha hagut una pregunta de transformadors en planta baixa, i realment és una situació en què potser doncs, tenim trobat a la pràctica els nivells més elevats, més que en línies d'alta tensió. El que passa és que doncs, és el més localitzat, doncs en un menjador o en una habitació, a pocs metres disminueix molt. Però realment sí que és veritat que la proximitat fa que els nivells puguin ser doncs, superiors o bastant superiors al que són habituals. No? Jo crec que el que hem de veure, com he dit abans, és dir, fer una anàlisi cost-benefici, veure si no ens costa res disminuir, doncs disminuïm el nivell de camp magnètic que tenim, si podem fàcilment, però que realment també hem d'estar tranquils fins a cert punt, perquè l'OMS porta molts anys sense reduir els nivells recomanats. Tot i que cal seguir estudiant. Deixo de dir gràcies per l'atenció. Segona cosa, estic a la vostra disposició.